Hola, bona tarda a tots i totes. Anem començant aquest consell de barri. És un dia una mica estrany per fer consell de barri un divendres tarda, però estem contents de... Ei, què és això? Estem contents de la participació dels veïns i veïnes. Recordar-vos, bueno, el consell avui haurà de ser... Tenim una hora límit, hem d'estar després en un acte amb una entitat, ni més ni menys que el seu 150 aniversari, una entitat d'aquí del districte, i bueno, doncs intentarem ser molt breus en les nostres presentacions, preguem brevetat i intentarem enllestir-ho tot en dues horetes, que Déu-n'hi-do l'estona que tindrem. Doncs un altre tema d'intendència, diguem. Esteu veient les càmeres per aquí i per allà. A resultes del procés participatiu que es va fer per com millorar els consells de barri, una de les qüestions que van sortir també era la disponibilitat de les actes o la necessitat de participar per part d'altres actors del districte que no poguessin venir. I una de les mesures que s'està fent és la gravació dels consells de barri. Tingueu-ho en compte perquè quan vulgueu fer intervencions, si no voleu sortir, si no voleu que se us gravi, simplement aixequeu la mà i ho dieu abans de començar a parlar i llavors el vídeo es pausa i no sortireu. Però que tingueu en compte que si no dieu res, el vídeo es grava i això es penjarà a la web del districte. D'acord? Doncs bé, explicarem una mica com es desenvoluparà el Consell de Barri. Sabeu que l'ordre del dia del Consell no es decideix per part de l'Ajuntament. El Consell de Barri és un espai per parlar de diferents temes col·lectius que requereixen debat conjunt, no? i que afecten a tot el barri, i per això el seu ordre del dia es treballa amb les entitats del barri i fixen conjuntament els punts que decideixen que són importants, no? per fer aquesta discussió col·lectiva. En primer lloc, la comissió de seguiment ha demanat parlar de l'estat del projecte de la Ronda de Dalt, després del tema de l'habitatge dotacional i el nou equipament a l'Avinguda Cardenal Vidal i Barraquer, després parlarem del projecte d'espai verd a Can Marcet i l'aparcament, després parlarem de parades d'autobusos. El cinquè punt, altres informacions més, diguem, més conjuntes, que serien el retorn de la valoració dels consells de barri, el pla d'actuació del districte i els pressupostos per aquest 2016. I finalitzaríem amb un torn de paraules, que són les paraules que heu estat entrant per escrit. Vale? Doncs, sense més, començaríem amb el primer punt, que és l'estat del projecte per la ronda de Dalt. Si recordeu, a l'anterior Consell de Barri estàvem en el procés d'avaluació de propostes de la licitació del projecte que venia de l'anterior mandat, que s'havia començat a licitar el 20 de maig del 2015. Vam fer el Consell de Barri pel novembre i en aquells moments s'estava en la valoració de les diferents propostes entregades. El projecte es va adjudicar al gener. Durant aquests mesos es va anar redactant una proposta i ara és aquesta proposta la que està sobre la taula, una proposta per la qual, a més, doncs, fruit d'acords de govern amb el PSC, entre el PSC i nosaltres a Barcelona en Comú, tenim 15 milions d'euros per aquest mandat, per executar aquesta proposta al districte d'Horta-Guinardó. Sabeu que és un projecte molt ampli que cobreix diferents districtes. La nostra proposta seria que aquests diners es destinessin al districte d'Horta-Guinardó com a tram, diguem, més llarg que necessita d'un arranjament. Aquest projecte contempla diferents actuacions, pacificacions de trànsit, cobertures, noves urbanitzacions, etc. És molt variable també en funció dels trams. També és públic i notori que hi ha discrepàncies
amb els veïns, amb com ha de ser aquest projecte. I ara mateix, no, doncs, la proposta és que seguim treballant sobre aquesta proposta per treballar també amb els veïns i veïnes de l'entorn. Ara mateix ja repeteixo aquesta proposta sobre la taula i aquests 15 milions per aquest mandat per fer viable, doncs, part d'aquesta proposta. És un projecte que serà a molts mandats, no és un projecte gens barat, però doncs ja vam dir que volíem començar a fer actuacions a la ronda de dalt i que intentarem, no, que aquestes actuacions, doncs, siguin al districte d'Horta Guinardó. En un futur, doncs, tindreu més informació. Ara s'estan fent diferents reunions tant a nivell polític com a nivell tècnic. I bé, doncs, aquesta proposta anirà incorporant modificacions i anirà concretant-se a mesura que passi el mandat, i és un tema que ens acompanyarà, doncs molt de temps. Si aconseguim, no, doncs, per fi posar fil a l'agulla i començar a executar-lo. Doncs, obriríem, si us sembla, un torn de paraules al respecte. No sé si tenim alguna de les preguntes que han entrat que siguin sobre això. Si algú vol fer alguna apreciació al respecte. Sí, doncs un momentet, que li arribi el micro per poder... El micro, sisplau, si podem encendre això per fer una petita presentació. La tenim que passar a l'altra ordinada. El cable seria més pràctic. Sí, espera, no, que vol parlar un veí. Sí, no, que li arribi el micro. Bona tarda. En concret, com està la cobertura de la ronda? És l'únic que vull preguntar. Vale, doncs això mateix. Ara mateix hi ha aquesta proposta sobre la taula. O sigui, és una proposta inicial, fruit d'aquesta licitació. La proposta contempla diferents cobertures en diferents àmbits de la ronda. De fet, doncs, una possible proposta seria poder fer un si voleu, un consell monogràfic amb els barris de l'entorn on es pugui veure aquesta proposta més a fons, si ho considereu necessari. Però, bueno, és un projecte que ara mateix, doncs, està sobre la taula per ser executat parcialment durant aquest mandat, perquè és un projecte que estem parlant de molt llarg abast, o sigui, de molts i molts milions d'euros, i tenim 15 milions per començar i per posar fil a l'agulla. Clar, en aquest mandat, evidentment, el que doni amb aquests 15 milions d'euros. Sí. No és un projecte que costi ni 15 ni 30. Estem parlant de molts milions d'euros. Un projecte de molts milions d'euros. Què passa, senyora regidora, que no ens està explicant absolutament res. No sabem el que faran amb 15 milions d'euros, no sabem el que queda pendent, no sabem on ho faran, no sabem els plaços, no sabem res. O sigui, sí, tot això està per definir, però evidentment. Algú ens ha d'explicar ara. Mm-hmm. Doncs... proposo, no ens està explicant absolutament res, no ens està dient res. Vale, Portem anys amb aquesta qüestió del cobriment de la Ronda de Dalt, molts anys, hi ha una història que vostè segurament, encara que no estigués a l'Ajuntament, hauria de conèixer, i bé, aquí no ens explica absolutament res, estem igual. Què s'ha de fer amb aquests 15 milions? Què és el que està adjudicat? On van aquests 15 milions i què es farà? Doncs ara mateix el destí d'aquests 15 milions no està decidit, perquè està una proposta sobre la taula que a diferents trams té un cost diferenciat, amb la qual nosaltres, el nostre compromís és que aquests 15 milions es pugui decidir amb els veïns on van, no? Amb què es considera, amb què es comença a treballar, per on es comença a treballar aquest projecte. No serem nosaltres els que decidim unilateralment on es posen aquests diners, i el que es començarà és a treballar durant aquest mandat. Jo, si volen, o sigui, avui tenim un punt, no, de molts sobre la Ronda de Dalt en aquest Consell de Barri,
i si ho considereu oportú, doncs ens agradaria, doncs podem fer-ho en qualsevol moment, una reunió monogràfica amb els veïns sobre aquest tema, on puguem ensenyar plànols, propostes, etc, i discutir més sobre la proposta. Per part nostra, cap problema, i encantats quan vostès vulguin, però que siguin, hem de ser conscients, o sigui, jo explico ara l'estat del projecte, no? Però que siguem molt conscients de què és el que hi ha, de que la proposta està sobre la taula, és susceptible de, o sigui, encara s'hi ha de parlar sobre la proposta, hi ha discrepàncies, hi ha veïns, no? Doncs que hi pensen una cosa, veïns que hi pensen una altra, però és una proposta ja per començar a treballar aquest mandat i gastar-se aquests diners en aquest mandat, amb la qual tot aquest procés s'ha de decidir. La proposta que està sobre la mesa, la puc explicar exactament qual és? Puc concretar més la proposta, o sigui, la podem concretar més. La qüestió és que és un tema d'anar molt a fons, i jo, o sigui, jo per això els proposaria una reunió monogràfica únicament per aquest tema, perquè puguem discutir-hi a fons, veure planos, fer venir els tècnics, els redactors del projecte, etc, no? Una explicació a fons d'aquest projecte, si a vostès els hi sembla adequat. I llavors, si volen, jo puc donar algun detall més d'aquesta proposta. Però entrar a fons a la proposta ens requeriria, doncs, com deia, una reunió monogràfica que estem disposats a fer quan ens requereixin. Avui el que hem de fer és una data per aquesta reunió. Encantats. Sí, podem parlar a través de l'associació de veïns per veure-ho en un futur, quan vosaltres vulgueu. És que hi havia un punt de partida ja, no podem, partim de ser una altra vegada. És a dir, tots els acords que havien arribat a l'Ajuntament amb l'associació de veïns no serveixen per res. Vull dir, estem una altra vegada al punt zero després de 5, 6, 7, 8 anys. Punt zero, una altra vegada. No és un punt zero. Hi ha una proposta sobre la taula, evidentment és una proposta sobre la qual existeixen discrepàncies, però hi ha un projecte i hi ha un procés on aquest projecte s'ha de concretar. O sigui, havia unes concrecions ja fetes. El que hi havia era un avantprojecte. Vale. O sigui, ara hi ha una proposta, això s'ha de convertir en projecte, el projecte s'ha de convertir en projecte executiu, etc. Doncs aquest procés és el que hem de fer. Aquest avantprojecte és un punt de partida per l'Ajuntament? Sí, evidentment. Sí. Que fa el cobriment, soterrament, és un punt de partida per vostès? És un punt de partida, evidentment. S'ha utilitzat l'avantprojecte que existia, incorporant-hi criteris de factibilitat i d'efectivitat en aquest mateix mandat, per poder començar aquest mateix mandat, i ara hem de decidir les actuacions. Sí. Quan vostès vulguin, estem... Sí. Díganos una fecha usted y todos conformes. Doncs sí, sí. Promete hacer una fecha y todos conformes. Cap problema. Diga una fecha. Sí, si la volen abans de l'estiu, si la volen per després, cap problema, quan vostès vulguin. Ho parlem amb els representants de barri i farem l'anunci perquè estiguin assabentats, i fem una reunió completa amb els tècnics, etc, i que puguin veure què és el que hi ha, no, amb plànols i amb imatges, que entenc que és com s'entén molt millor. Però antes del verano, no? Si quieren, sí, ningú problema. Sí. Com vulgueu, sí, cap problema. Si podem tomar la paraula. Sí. Sí, bueno, sí. Sí, por favor, no, por favor, por favor.
yo quisiera, después de escuchar las preguntas que han hecho unas personas, que las encuentro, en fin, correctas, ¿a qué venimos hoy? ¿Qué venimos? Vamos a intentar. Perdón. No, no, si es que, le voy a dar respuesta, Vale. Y agradezco mucho por parte de todos esta introducción que hemos tenido, este turno de respuestas huecas, vacías, políticamente correctas, pero que no tienen nada, cero de contenido, porque personalmente y algún miembro de la asociación, pues tenemos una sensación de frustración. Y esa sensación de frustración viene cuando nosotros teníamos unas expectativas más que razonables, avaladas por equipos técnicos de ingenierías, avaladas por BIMSA, avaladas por equipos de gobierno, consensuadas por el equipo de gobierno anterior, por todo el ayuntamiento, a excepción de un grupo municipal. Y eso no eran expectativas, eso eran hechos. Y los hechos se habían traducido en una serie de cosas. Entonces, yo voy a intentar, porque efectivamente tiene mucho volumen el tema de Ronda, y voy a intentar centrar el tema y explicaros un poco desde el punto de vista de la asociación, de la plataforma que se ha constituido. Hay una plataforma que está formada por 5 barrios, alrededor de la Ronda de Dahl. Vamos a hacer una síntesis muy rápida de todo lo que se había hecho, de hasta qué punto hemos llegado y qué proceso de involución, repito, involución, hemos sufrido con el tema de Ronda. Entonces, como decía, bueno, ha sido espontáneo, pero os hace pensar un poco contra qué estamos cada día intentando negociar, cada día yendo a todas las reuniones que se nos plantean, a todas las mesas técnicas, y os voy a hacer una síntesis muy rápida. Nos habíamos quedado en el anterior Consejo de Barri prácticamente en este punto, ¿no? Era un recordatorio de la Ronda, años 80-90, había manifestaciones, cortes en el Paseo de Vallebrón, por la negativa de los vecinos a que se hiciera una ronda descubierta. En octubre de 2008, ya hemos llegado al 2008, vamos a ir muy rápidos, nos dicen que la ronda no se puede soterrar y nos ofrecen soluciones como pantallas acústicas, como asfalto sonorreductor, que decimos que en ningún momento estamos dispuestos a eso, ¿no? Que ya hemos sufrido una agresión brutal por parte de la ronda y que no estamos dispuestos a esa agresión, a esa herida sangrante, continuar con ella, ¿no? En mayo de 2014 se inicia un proceso participativo. Yo creo, señora regidora, que de procesos participativos estamos más que experimentados. Y ese proceso participativo se inicia ante la negativa de las asociaciones de vecinos al asfalto sonorreductor, a ampliar pasarelas, a pantallas acústicas y a todo eso. Y en noviembre de 2014 se presenta una nueva propuesta, lo de la protesta luego seguirá. Esa nueva propuesta nos dice que la ronda se puede soterrar, vuelvo a decir, por equipos técnicos y equipos técnicos que, bueno, reconozco alguna cara aquí de las que hay, del equipo de BIMSA, que nos dicen que la ronda no se puede soterrar porque va a tener unos cortes de metro, unos cortes de tráfico. Nos hablan de cortes de metro de un año y medio. Y bueno, pues seguimos. Viable en esta vida es todo. Y a un coste razonable nos demuestran después que se puede hacer. En febrero de 2015, esos equipos técnicos, parte aquí presente, nos dicen que la ronda se puede soterrar y que se puede soterrar a un coste razonable y que se puede soterrar bajo una premisa de mantener en todo momento el tráfico en el troco central, los 3 carriles de ida más los 3 carriles de vuelta, sin cortar el metro y en una solución que está más que consensuada con los vecinos, porque en todo momento se habla de soterramiento. Y cuando hablamos de soterramiento es desaparece la ronda de nuestras vistas y sin elevar, creo recordar que no sé si eran 50 centímetros, 80 centímetros, algo así el nivel actual de ronda. Todo ello pasa por una solución técnica que nos ofrecen ese gabinete de ingenieros contratado en ese momento, entiendo yo, y corríjame si me equivoco, por BIMSA, aquí presente, vale, usted no es BIMSA. Bueno, pues disculpe porque había tantos técnicos ahí en la mesa que... Bueno, pero estaba usted presente, ¿verdad? Vale.
Bueno, nos dicen que la ronda se puede soterrar y que se puede soterrar y a un coste, vuelvo a repetir, razonable. Y bueno, pues aquí está esa imagen que veis de marzo de 2015, fin de proceso participativo y se entrega incluso el timing de ejecución, tanto en lo que respecta a partidas presupuestarias como cronograma en el tiempo. En marzo de 2015 se realiza una declaración institucional firmada por todas las fuerzas políticas, CiU, PSC, Partido Popular, ICV, bueno, lo tenéis aquí detrás, por todas las fuerzas políticas que dice que ese proceso se va a impulsar y se va a llevar adelante. Estamos hablando en todo momento de no una declaración de buenas intenciones, estamos hablando de un proyecto técnico que propone una ingeniería. Si no recuerdo mal, no sé si había hecho el proyecto de soterramiento de Plaza de las Glorias y en su momento se nos presenta como una ingeniería avalada por su experiencia. Nos presentan incluso la imagen que se ve atrás, bueno, se malvé porque no deja de ser una foto incrustada, es un diagrama de Gantt muy utilizado en la ejecución de proyectos, en el cual se ve la propuesta de timing y ejecución en el tiempo. Esa ejecución es una ejecución con un coste razonable, porque hablamos de inversiones que ya se deberían haber ejecutado, algunas ya se deberían haber ejecutado, y que eran un coste más que razonable en una ciudad como la de Barcelona, que el año pasado tuvo un superávit de 100 millones de euros. Tenemos la suerte de vivir en una ciudad que tiene un saneamiento económico, el Ayuntamiento de Barcelona, muy, muy bueno y que permite, de alguna manera, vuelvo a repetir, que tuvo un superávit de 100 millones de euros el año pasado y permite, más que con holgura, pues bueno, afrontar ese tipo de obras. Esa propuesta, en la parte trasera lo veis también, no vamos a entrar en tramos. Tuvimos una asamblea no hace mucho, se comentó, y por parte de la Asociación de Vecinos pues tendréis toda la información que sea necesaria y que queráis, ¿no? Os podemos dar incluso el pliego técnico y el pliego administrativo de la licitación que se presentó. O sea, hay documentación técnica. Vuelvo a repetir, estamos hablando de cosas serias, no estamos hablando de una propuesta de buenas intenciones. O sea, estamos hablando de una ingeniería que presenta un estudio, se presenta una licitación y un pliego administrativo y un pliego técnico. A partir de ahí, y sigo al hilo con lo que dejamos en el último Consell de Barri, en julio de 2015 se inicia la valoración de las licitaciones. Se presentan a esas licitaciones para el soterramiento de la ronda varias empresas, varias ingenierías para hacer los anteproyectos y los proyectos ejecutivos. Y entonces ahí empezamos a notar, ha habido un cambio de gobierno y empezamos a notar ciertas reticencias. Y esas ciertas reticencias es en todo proceso de licitación hay unos plazos y esos plazos se tienen que cumplir. Bueno, detectamos que incluso se llega al límite de realizar esa adjudicación. Se introduce por parte del partido del PSC un PREC en el ayuntamiento para constituir una mesa técnica. Porque nosotros ya a partir de ese proyecto consensuado, lo que pedimos en todo momento es constituir una mesa técnica con los diferentes barrios para tirar hacia adelante la ejecución y que se empiece a hacer el cubrimiento de la ronda. Incluso en julio se llegan a hacer los estudios geotécnicos y se gastan, créame, ingentes cantidades de cientos de miles de euros, tanto en la presentación de los pliegos, el pliego técnico, el pliego administrativo, los estudios geotécnicos, los cortes y desviaciones de tráfico que se realizan durante el verano. Bueno, nosotros nuestra sensación es que seguimos avanzando, pero sí que detectamos pues una desaceleración, por no decir un frenazo. Enviamos hasta en tres ocasiones una carta, la plataforma formada para el soterramiento de la ronda, a la actual alcaldesa solicitando reunirnos para crear esa mesa técnica. En esa mesa técnica recuerdo que lo que pedíamos era que esas empresas encargadas de hacer esos proyectos y anteproyectos se sentaran con nosotros y nosotros les transmitiéramos pues todas las inquietudes que puede generar una gran obra de ese tipo. Bueno, acabar de afinar
¿qué quedaría en esa ronda toda cubierta? Pues, ¿qué se haría? Si se harían, pues no sé, me lo invento ahora, jardines, si se harían pistas deportivas, qué molestias implicaría a los vecinos, cómo se avisaría a los vecinos, pensando en todo momento que eso se va a iniciar. Y de repente nos encontramos con esto, ¿eh? Nos encontramos con esto y es que toca marcha atrás. Toca marcha atrás, es silencio por respuesta y la política del rodillo. O sea, lo paramos y lo paramos. Se nos convoca y luego, si os interesa, lo va a explicar mis compañeros de la asociación con mayor lujo de detalle. Se convoca a urgencia, fruto de la insistencia. Hay un primer encuentro al final, a base de insistir con cartas, con la alcaldesa, pero se nos convoca en el distrito a una reunión muy participativa, ya que limita el número de miembros que se pueden presentar a la misma a uno por asociación. Se limita en ese correo a un solo miembro por asociación, fue muy participativa, y nos encontramos allí a la regidora de urbanismo y nos encontramos allí a parte del cuerpo técnico del ayuntamiento. Allí se nos expresan unos nuevos criterios, y los nuevos criterios son elegidos de forma unilateral. A mí me sorprende, señora regidora, que diga que podemos establecer un proceso participativo cuando los nuevos criterios se aplican, vuelvo a repetir, con la política del rodillo. Se nos dice que hay una serie de nuevos criterios. Esos nuevos criterios nos dicen que ponen en tela de juicio, la viabilidad del soterramiento de la ronda en los términos que se había acordado. Y nos lo dicen, créame, parte de los técnicos que unos meses antes, con otro equipo político, habían hecho todo lo que habíamos llegado hasta ahora. O sea, cuerpo técnico está el mismo. Aquí lo único que ha habido ha sido un cambio de gobierno, un cambio de equipo municipal. Esos técnicos nos dicen ahora que no es viable, que los términos que se había planteado ese soterramiento no es viable. Lo cual a uno pues le plantea decir, bueno, ¿y qué han hecho esos técnicos? O sea, no han calculado bien. Hemos estado tirando a la ciudad de Barcelona cientos de miles de euros para presentar un proyecto, para un pliego de licitación, hacer una adjudicación, unos estudios geotécnicos. Y ahora lo único que ha pasado aquí es que ha habido un cambio de equipo de gobierno y se introducen unos nuevos criterios. Esos nuevos criterios, créanme, que fueron para mí personalmente ofensivos, porque estábamos en el estado y en el punto que estábamos. Y pasa por ser, bajo mi punto de vista, una declaración de intenciones. Esa declaración de intenciones nos dicen que ese proceso no es viable, el que había pactado hasta ahora, el que se habían hecho las licitaciones, el que habían venido ingenierías, y perdonad que sea pesados, porque es que allí había técnicos que habían avalado eso. Pues ahora, parte de esos técnicos nos dicen que no es viable, y que se va a intentar, en la medida de lo posible, son palabras textuales porque las tengo anotadas, se va a intentar, en la medida de lo posible, mitigar el impacto de la ronda. ¿Cómo se va a intentar mitigar en la medida de lo posible el impacto de la ronda? Pues bueno, vuelven a salir las pantallas acústicas, vuelve a salir el asfalto sonorreductor. Y lo mejor para mí, la declaración de buenas intenciones es que se piensa potenciar el uso de métodos alternativos de tráfico, que como idea está muy bien, como idea romántica está muy bien, pero una ciudad del tamaño de la de Barcelona, pues créanme, para mí eso sí que es inviable, ¿no? Y se plantea el llegar a reducir incluso un 25% el tráfico de la ronda. Eso es lo que se plantea en aquella reunión, ¿no? Y volvemos a estar en un proceso de involución, de que se ha destrozado absolutamente todo aquello que se había pactado, y que a la asociación, pues a la asociación y a las otras asociaciones, pues desde luego nos hace dudar de la confianza que podemos tener actualmente en palabras generalistas de podemos presentar nuevos proyectos, estamos pactando. Pero si es que está todo pactado. Si es que lo que estamos cansados de decir es que, por favor, que se coja ese proyecto que estaba consensuado con todas las fuerzas políticas, que estaba licitado, que estaba adjudicado y que estaba iniciado y que siga hacia adelante. Bueno, pues en ese punto estamos, ¿no? Aquí tenéis un resumen, porque luego pues, se han mantenido reuniones y el punto de partida ha sido el mismo por parte de la asociación. Hay propuestas, se han mejorado propuestas, desde las pantallas acústicas, pues hemos llegado ya a la propuesta
que si hay vecinos aquí, que los hay porque os conozco a la mayor parte, propuestas que se comentaron en la última asamblea que hicimos, que por cierto fue multitudinaria, y que pasan por la construcción de un cajón. No sé si habéis visto el cajón de Sants, ¿no? Pues pasan por la construcción de un cajón. Es decir, señores del Paseo Vallebrón 200, no se preocupen que tapamos la ronda, metemos un cajón. Y como el cajón, hombre, el cajón no es bonito, un cajón de hormigón, pues le metemos un edificio delante y así no ven el cajón, ¿no? Bueno, son soluciones de verdad que son soluciones de ese tipo y que personalmente pues han hecho que nos levantemos en más de una, en más de dos y en más de tres mesas de negociación, ¿no? Y eso es lo que tenemos. Esas son las medidas concretas que tenemos. Entonces me sorprende, señora regidora, que no explique aquí esas medidas concretas, porque sí que las hay. Y yo creo que han tenido una visión rápida de en qué punto estamos. El punto que estamos es no queremos avanzar. Y no queremos avanzar por una voluntad pura y dura política. Porque, vuelvo a repetir, los técnicos eran los mismos. Los mismos. Me falta la ingeniería que vino, que dijo, señores, se puede hacer y a un coste razonable. Esa no la han invitado ya, no la ha vuelto a ver. Pero los técnicos son, básicamente, corazón, son los mismos. ¿Qué ha variado? Pues el equipo de gobierno. Habréis visto muchas noticias en el periódico, en TV3, en diferentes medios de comunicación, ¿no? Nosotros al final no vamos a ser, como apuntaba un titular del periódico, no vamos a ser Valdebronca. O sea, no vamos a ser Valdebronca, ¿no? El estilo nuestro, pues yo considero, y el de las otras asociaciones que están con nosotros, es que es mucho más continuista y ejercer otras medidas de presión, ¿no? Y es lo que estamos haciendo y trabajando en los últimos años, ¿no? Y en los últimos meses, sobre todo, muy intensamente, por eso, por el retroceso y la caída que hemos tenido, ¿no? Yo agradecería, si me he dejado algo, Xavi y Gerardo, Xavi os va a explicar. ¿Sí? Son los de. Sí, ajá. Espérate. Veamos que ustedes han hecho el trabajo que deberían de hacer. Pero yo quiero ir, porque es que si no esto es una tomadura de pelo. O sea, usted viene y nos explica lo que han hecho, correcto, y la regidora nos dice que otro día, si queremos, nos explicará con detalle en qué punto estamos. Y digo, bueno, entonces nos vamos y ya venimos otro día. Pero es que hoy ya no teníamos que haber venido. Porque, ¿para qué? ¿Para que nos diga que si queremos saber algo, quedamos para otro día? Yo tengo un papel aquí que dice, trataremos el estado actual del proyecto de soterramen de la Ronda de Dalt. Y yo vengo aquí a que esta regidora me dé explicaciones sobre el tema. No que me venga y me diga que quedaremos para otro día, que nos explicará, las cosas con más detalles. Porque eso ya lo tenían que haber previsto para que nos lo explicaran hoy. Eso es una tomadura de pelo. Esto es como actúa parte de la política. Una cosa es decir, y otra cosa es hacer. Aquí estamos nada más que diciendo. Está bien que usted nos explique eso. Estoy de acuerdo con usted que nos lo tiene que explicar, porque de esta manera tenemos un punto de partida. Pero es que este punto de partida usted mismo está reconociendo de que, bueno, que estamos igual, o estamos, mejor dicho, no igual, peor. Entonces, la señora regidora, lo siento, pero que no nos envíen papelitos más de que vamos a tratar sobre temas, que lo que nos va a decir es que ya trataremos más adelante con personas más expertas. Y nada más, o sea, perdone que la haya interrumpido. Perdone que lo haya interrumpido, pero es que claro, ahora este otro señor nos explicará más cosas de lo que ustedes han hecho y de lo que se había previsto y tal y cual. Pero yo no, aquí no ahora, y perdone que no es una indiferencia que tenga hacia ustedes, yo aquí he venido a saber qué es, cómo está ahora. Porque si no, me han engañado.
Aquí hay construcción del habitaje dotacional de la pastilla de Cantravi. No sé si nos explicarán algo o nos volverán a decir que si queremos saber algo ya quedaremos para otro día. Coño, hostia, es que, perdone, a mí la sensación que me está ustedes dando es esa. Y si hay alguien que lo vea de otra manera, pues que lo explique. Bien, m'agradaria un moment només perquè veieu que sí que hi ha coses. Això és el primer projecte que estava previst. ¿Vale? El nostre barri, aproximadament, comença per aquí. ¿Vale? És aquest tros d'aquí que estava soterrat, estava cobert, perdó, aquest tros era cobert. A l'alçada de passat al carrer Arquitectura, per allà, es desviava la ronda a dalt i es soterrava, i a l'alçada passat al bloc del Passeig de Brot 200 tornava a sortir en l'aire. Continuant al nostre barri, tornava a baixar més o menys a l'alçada de la Limara, per aquí, i tornava a quedar soterrada enfront del Col·legi de Salesians fins al Velòdrom. Això era el projecte que havíem consensuat amb l'anterior equip de govern i que tenia el recolzament de tots els partits polítics. Aquesta no es veu gaire bé, però bueno, la situació ara, la que heu vist a la premsa és aquesta. Això és el nostre barri, aquí en concret està el Passeig Vall d'Hebron 200, i el que veieu és una zona jardinada que va d'aquí a aquí, que és el que s'ha vist a la premsa, principalment, aquesta foto. Aquesta també ha sortit a premsa, que és el mateix des d'un altre punt de vista, i aquest és el perfil. ¿Vale? Aquí es veu clar, aquest és el bloc del 200, la situació actual d'ara, aquí està la ronda, i aquesta és la proposta que tenim avui sobre la taula. ¿Vale? Que és aixecar aproximadament uns 6 metres de calaix, i a sobre d'aquest calaix un edifici que farà una alçada total en total d'uns 14 metres, que va entre 1, 2, 3, mig, 4 pisos d'alçada. Aquesta és la proposta que hi ha ara, que ha estat rebutjada per l'Associació de Veïns. No nosaltres, sinó tots. Si continuem, aquesta és la... Continuant cap a la secció de... No, aquesta... Aquesta és la comparativa entre la que teníem nosaltres, que era aquesta d'aquí dalt, ¿vale? Que quedava soterrada i aquí havia un petit talús, aproximadament, i aquesta és la que ens en proposa ara, que aquí està el calaix. ¿Vale? Aquesta és la situació a nivell de projectes. Podem continuar, aquí hi ha la part ja passant de l'altre costat, part dels salesians, no hi ha cobertura, hi ha una sèrie de caminets i passarel·les pel mig, i aquesta és el que se'ns ha proposat. ¿Vale? Llavors jo el que volia fer... Ja ho ha explicat Malolo molt bé, no? Però bueno, en principi, a temps de timings, es va aconseguir el dia 18 de gener una reunió amb l'alcaldessa, amb la qual se li van demanar 4 compromisos. Un era una taula tècnica de treball amb tots els partits polítics i els equips redactors, publicitat de que l'Ajuntament estava conforme amb el projecte consensuat amb els veïns i un calendari d'inversions, un calendari d'execució i inversions d'obra. Després d'aquella reunió, hi era la senyora regidora també i la senyora Janet Sanz, es va adquirir el compromís per part de l'alcaldessa de que la taula tècnica es faria el mes de febrer sense els grups, sense la resta de grups. La publicitat, ella aniria a la primera convocatòria d'aquesta taula, i respecte al calendari i la inversió, es va dir que com que no estaven els avantprojectes, s'adquiria un compromís de més o menys juliol-agost donar una inversió i un calendari aproximat. Crec que aquí estem més o menys d'acord. Vale, jo volia fer un punt concret perquè ara que estàvem amb la transparència aquí de davant dels salesians, entremig el febrer del 2016 va sortir una publicació del Parc Salut Mar sobre un estudi de la contaminació del trànsit que alterava la connectivitat cerebral dels infants. Concretament diu, obro cometes, concretament hem vist que una major concentració de contaminants està relacionada amb una menor maduració funcional de les xarxes cerebrals clau per a la integració de l'activitat intel·lectual, explica el doctor Pujol. En l'estudi es va observar que l'efecte de la contaminació sobre el cervell és l'oposat a l'efecte de l'edat. Durant l'edat escolar, els grans sistemes cerebrals s'integren uns amb els altres i s'estableixen les bases del que serà el cervell adult. En l'estudi hem vist que la contaminació urbana pot retardar aquest procés maduratiu cerebral, explica Sunyer. A què vaig aquí? Pues bueno, pues per exemple, al nostre barri hi ha bastants centres escolars i pràcticament amb la solució que ens proposa ara en cap està cobert el front dels col·legis. Continuant, bueno, la reunió del dia 22 d'abril ja l'ha explicat ell, d'un membre per cada associació, i el dia 10 de maig, finalment, es va convocar la segona comissió de seguiment de la Ronda de Dalt, que, amb una reunió prèvia amb la senyora alcaldessa, amb les 5 associacions de veïns. Allà se'ns va tornar a explicar el mateix projecte que teníem
sobre la taula per part de l'equip de govern. Es va insistir en el tema de que nosaltres volem tirar enrere i que es treballi sobre el projecte consensuat amb els veïns, i de moment no hi ha forma de tirar endavant això. Després d'això, suposo que heu vist, ja consta d'això, va haver-hi les declaracions que nosaltres no vam assistir a la comissió, cap de les 5 associacions, per repulsar l'actuació que havíem tingut, i és el que ha sortit en premsa últimament. No? Llavors, bueno, ja, això és a part pràcticament de projectes. Ara podem passar també a àmbits polítics, per exemple. I en àmbits polítics podem dir que en l'últim plenari municipal el grup de Convergència i Unió va presentar una proposta que deia que el govern rectifiqui el seu posicionament respecte a les noves directrius que de forma unilateral ha establert per a la redacció dels avantprojectes que actualment s'estan redactant, retornant a la que s'acordava amb els veïns, i que es doni trasllat d'aquest acord als efectes pertinents a l'empresa municipal Vimsa. Jo en aquest punt, com que un membre de la nostra associació va estar en el plenari, m'agradaria que expliqués una mica com va anar el plenari. Jo vaig estar present en aquest plenari. Aquesta proposició va rebre el suport de la majoria absoluta de regidors que representaven també la majoria absoluta dels electors de la ciutat de Barcelona. No va tenir cap vot en contra, solament l'abstenció de BEC, el seu grup, la CUP i del PSC. El PSC, formació que així traeix el suport que ens havia assegurat. La seva decisió d'incomplir l'acord al que van arribar els veïns amb l'Ajuntament de Barcelona el passat mandat per la cobertura i el soterrament de la Ronda de Dalt és una violació flagrant del principi fonamental que ha de regir la convivència i la política legítima, la democràcia. Encara hi ha més, però. El nostre projecte és la iniciativa que va tenir més suport, de bon tros, a decidir en Barcelona. És a dir, guanyem la via de la democràcia representativa i també la via de la democràcia participativa. Tot i això, ens ho neguen. Si aquesta és la regeneració democràtica que prediquen, cal que ho coneguin els veïns del Parc de la Vall d'Hebron. Hem vist l'alcaldessa defensant amb vehemència el soterrament de les vies de tren a Sant Feliu. El que és bo pels ciutadans de Sant Feliu, Montcada i l'Hospitalet no és bo pels veïns de la Vall d'Hebron? Per què defensa el soterrament pels veïns d'altres ciutats i nega pels veïns d'un barri de la seva mateixa ciutat? Què li ha fet el Parc de la Vall d'Hebron a Bec i a l'alcaldessa per mereixer aquest menyspreu contrari a les sanes pràctiques democràtiques? Posin-se governant, respectant la democràcia, perquè és una farsa, una estafa, a remetre contra símbols del passat i al mateix temps governar amb alcaldades aprofitant-se dels reglaments del mateix passat. Bueno, si teniu alguna pregunta més, després tenim temes que són molt importants, que penso que també donarà una idea del procés de política participativa que tenim per part del districte i de l'Ajuntament, per la qual cosa, doncs, jo el tema de la ronda, doncs això, que sapigueu que continuem lluitant i que continuarem lluitant, que estem molt, però que molt units amb Sant Genís, amb Montbau, amb Tachonera i amb Font del Gos, i que continuarem lluitant única i exclusivament, i així es va pactar a l'assemblea i es va votar a l'assemblea, torno a dir, multitudinària que van tindre l'altre dia, pel projecte que n'hi havia aprovat i que estava consensuat per totes les forces polítiques. Algunes ens han deixat abandonats, però n'hi ha altres que continuen lluitant per nosaltres, amb nosaltres. Per la qual cosa, si voleu, doncs passem a més punts. Sí? Sí? Un segon. Calleu el micro. Senyora regidora, després de tot el que s'ha dit aquí, vostè ha de dir alguna cosa. No pot venir aquí a encaixar un cop darrere l'altre,
i no dir res, ha de dir alguna cosa. Ara parlarà la regidora. Sí, sí. Sí, sí, què? Ara parlarà bé. Ens amoïnem. Sí, sí. Sí. Aquí hi havia una paraula. Sí. No, però un segon. Yo lo que quiero decir que por qué no seguimos trabajando en el punto que habíamos dejado, que estaba todo casi aprobado, que nos hemos gastado mucho dinero. Veo que ahora otra vez estamos en el punto de partida. Vamos a empezar por las reuniones. No nos van a dejar nada más que ir a un miembro solo de cada... Bueno, lo que yo quería decir, que podemos, porque aquí en este barrio en los años 70 se consiguió mucha cosa, sin poderse hacer, hacíamos muchas cosas, que ya todos los vecinos que somos de los años 70 sabemos lo que se consiguió aquí, con la fuerza de los vecinos, que al fin y al cabo somos los que pagamos a la regidora, a todos los que están decidiendo lo que hemos de hacer en nuestro barrio. Yo propongo que pasemos un poco de todas las proposiciones que están haciendo, que es una vuelta atrás, y que sigamos en el mismo sentido, en el mismo punto que estábamos nosotros. Y ya está, es lo que quería decir. Jo tinc una opinió diferent i no sé si se m'escoltarà, però a veure, jo penso que tot això que s'està dient de la participació, de la democràcia, se'n pot fer un ús a vegades no gaire correcte i aquest és el meu pensament. A veure, quan un participa en un procés participatiu com va ser el de Decidim Barcelona, ha de tenir en compte que participa en un procés de tota la ciutat, que el nostre barri està inserit en un districte, que el districte està inserit en una ciutat, la ciutat en una àrea metropolitana, etc, etc. I que el pressupost de l'Ajuntament, que es va presentar a tots els barris, entre ells aquest, per explicar els criteris de distribució del pressupost, contenia una sèrie de qüestions per les quals no hi ha diners per tot i els diners s'han de distribuir. I és per això que aquell projecte inicial que es van comprometre alguns partits sense cap seguretat de que es portés a terme, sinó perquè va ser una manera de fer una mica d'electoralisme al final d'una legislatura, quan es va posar sobre la taula de veritat la seva possibilitat de portar-se a terme, es va veure que no i que se n'ha de fer una altra, i ara s'està en aquest sentit de fer-ne una altra. I encara que, perquè hi ha coses prioritàries a nivell de ciutat que s'han d'entendre a nivell de ciutat i que no se solucionen participant, votant només un punt dels de Decidim, perquè és el que a mi només veig aquell i a mi m'interessa. Jo he participat en aquest procés i he votat diferents punts de diferents qüestions, no només un que em diuen vot aquí. Això no és participació ni és democràcia. Aquest és el meu punt de vista i el vull dir perquè resulta que aquí es fa molta demagògia i sembla que es vol dir a favor d'unes forces polítiques que encara no han demostrat res a favor de la ronda des de tots els anys que han governat, perquè això ho portem des de fa 30 anys, i ara que es posa sobre la taula de veritat, ara es vol fer veure que s'havia arribat a un acord. No estic d'acord. No, doncs evidentment sí que parlaré, bueno, en tot cas, vagi per davant el compromís de convocar aquesta reunió per explicar l'estat actual del projecte en profunditat, en presència dels tècnics, en presència dels redactors, i explicar les possibilitats que hi ha al barri de cara a finals de mes o principis del següent, i convocarem des del districte perquè pugueu venir.
Jo repeteixo el que deia al principi, l'ordre del dia d'aquest Consell de Barri no el decideix l'Ajuntament, no el decidim nosaltres, el decideix una comissió de seguiment que posa diferents punts que creu que són importants, amb la qual cosa avui no se'ns ha proposat a l'Ajuntament fer cap monogràfic sobre la Ronda de Dalt. En cas que se'ns hagués proposat, l'haguéssim fet, haguéssim portat planos, haguéssim portat tècnics. El que s'ha proposat és tractar 6 punts. De fet, els següents punts sí que hem portat, perquè sí que se'ns va demanar aprofundiment, sí que hem portat tècnics per poder-hi aprofundir per poder-los explicar. En tot cas, simplement comentar que rebreu la convocatòria per aquesta reunió. Nosaltres, jo evidentment no estic d'acord amb moltes de les coses que s'han explicat. S'han gastat diners en aquestes licitacions perquè evidentment s'han gastat perquè tenim intenció d'actuar sobre la ronda en aquest mandat i aquí no s'han tirat caps diners. Totes les cates que s'han fet a la ronda serveixen per fer un projecte on s'actuï sobre la ronda de dalt, perquè evidentment no s'ha aturat res. S'han posat més criteris sobre la taula i són criteris en relació a la factibilitat econòmica del projecte. I s'han posat diners sobre la taula per gastar aquest mandat i començar a fer coses sobre la ronda. I fer coses sobre la ronda inclou cobertures notòries. Potser no totes les que tothom voldríem, però inclou cobertures i inclou altres actuacions. Llavors, sobre aquest projecte podem parlar-ne, evidentment hi haurà discrepàncies, però hi ha la voluntat d'avançar i de començar a fer coses sobre la ronda i començar a fer cobertures a aquest mandat. Doncs jo, per part meva, doncs us convocarem des del districte i podem analitzar això a fons, en planos i discutint. És evident que no tots tenim la mateixa posició, però la nostra idea és fer aquest projecte factible i començar-lo aquest mandat. Doncs si us sembla, doncs llavors sí que passaríem a la resta de punts i parlem de l'habitatge dotacional i el nou equipament a l'Avinguda Cardenal Vidal i Barraquer. No, jo lamento la confusió, però si ens haguessin demanat fer un monogràfic sobre la ronda, nosaltres avui portaríem tècnics i arquitectes per fer aquest monogràfic sobre la ronda, però no se'ns ha demanat això. L'ordre del dia no el decidim nosaltres, l'ordre del dia el decideix la comissió de seguiment. Doncs, si us sembla... A veure, fem els següents punts, sisplau. Parlem de l'habitatge dotacional, si us sembla. Si no, vull dir, tenim 4 punts més. No, ei, és que... Heu, no, ja... Tampoc m'agraden moltes coses. Sí. Jo hi era a la reunió de la comissió que es va fixar això. A cap punt de l'ordre del dia va dir que vingués cap tècnic. A cap. O sigui, no diguis, no diguis que els altres punts s'han demanat, perquè no s'han demanat. Igual que els has portat als altres punts, els podies haver portat a la ronda. Sí? Doncs ja està. Només una qüestió, perquè jo també hi era a la comissió de seguiment. A la comissió de seguiment, els que hi éreu i les persones que hi éreu sabreu que des de l'Ajuntament es va proposar poder fer aquest Consell de Barri extraordinari i es va acordar de que en aquest Consell de Barri es parlaria de en quin estat sobre calendari i en quin moment estàvem del procés de la ronda i que si era el cas que aquest Consell de Barri decidís de fer una reunió extraordinària per portar en dret i ús, és a dir, tota la documentació necessària, tota la presentació necessària perquè el barri pugui veure quines són les solucions que l'administració ara li proposa. Això ho recordo, eh? Això ho recordo que es parla d'aquí. Perquè a darrers punts no hi ha cap temps més. Anem al següent punt, que em sembla que és el que em toca a mi, habitatge dotacional i nou equipament a l'Avinguda Vidal, Cardenal Vidal i Barraquer. Mireu, no es veu gaire perquè des de lluny és difícil de situar, sobretot la lletra, però us explicaré
en general, el que és una proposta que portem a l'iniciativa municipal per l'ordenació de la pastilla de Can Travi davant dels números impars. Com sabeu, aquesta pastilla, des de fa anys, hi havia un compromís per part de l'administració de la Generalitat de poder desenvolupar aquí un equipament sanitari, sociosanitari, i en aquesta línia s'havia treballat aquesta última dècada o 15 anys enrere. Què ens trobem ara? Ens trobem que l'impuls municipal, en el nostre programa ho portàvem així, una de les necessitats que volem cobrir a la ciutat de Barcelona és d'una certa tipologia d'habitatges que el mercat no ens ofereix. Aquesta tipologia d'habitatges són els habitatges dotacionals, tots aquells que van relacionats amb els serveis a les persones, és a dir, ja siguin gent jove o els apartaments de gent gran com els que tenim ara mateix aquí a sobre nostra. En aquesta línia fem aquesta proposta. Aquesta proposta passa per la modificació de la qualificació del sòl en una part del tram de la pastilla de Can Travi, qualificant-la com HD7, que és la qualificació necessària per poder construir un habitatge, un edifici d'habitatge dotacional, com podrien ser aquests apartaments per a la gent gran. Els baixos d'aquests edificis, per la seva pròpia definició, són un equipament públic. Un equipament que nosaltres el que volem és que sigui un equipament a disposició, que sigui un equipament per ús del barri. Com aquesta pastilla estava vinculada, com sabeu històricament i he dit, a aquesta solució sanitària que necessita també el barri de la Vall d'Hebron i els seus entorns, el que estem és treballant la possibilitat de que la planta baixa sigui el desdoblament de les dues àrees bàsiques de salut que ara mateix estan instal·lades en l'edifici del Cap d'Horta, una d'elles pogués venir aquí dalt i també poder incloure aquí el CUAP, el centre d'urgències que ara mateix tenim al carrer de Sant Gaudenci i estem de lloguer. Si aquesta és la proposta que nosaltres fem i que ara mateix estem negociant, estem en estudi amb CatSalut perquè ells ens van demanar també que busquéssim quines possibilitats tenim per la zona nord del districte de poder situar aquest desdoblament de l'àrea de les àrees bàsiques de salut que tenim en el Cap d'Horta, i nosaltres entenem que aquí, atenent també aquest compromís de que havia de ser aquesta peça sanitària, doncs creiem que es poden combinar els dos usos que ara us presentem. Això comportaria, a més, que la concentració de l'edificabilitat es situés fora de la façana de l'edifici del 37 al 43. I, per tant, concentraríem tota l'edificabilitat en aquest punt d'aquí que s'està marcant. El volum de l'edificació ara surt dibuixat amb una planta baixa més 7, però això és el que està absolutament pendent de definir. El que fem ara és la qualificació del sòl i dir el que farem. I per davant tenim tot aquest procés per poder definir quines són els volums que ha de tenir aquesta edificació i com i realment si podem aportar doncs, aquests baixos com a cap pel barri. La idea és que aquest cap pugui tenir totes les cartilles sanitàries de tots els veïns de la zona per sota la ronda que ara mateix han d'anar al cap de Sant Rafel. A la vegada d'això, just al davant de la peça, i això no és aquest planejament, però sí que és la voluntat d'aquest govern també, és aquesta peça que ara assenyala, ara mateix és un aparcament a precari en superfície, que està fent servir el restaurant de Can Travi principalment i altres aparcaments esporàdics, no sempre dins del barri. I està qualificada de zona verda. La proposta municipal serà que aquesta zona verda, la qualificació de zona verda, la puguem traslladar al davant del bloc del 37 al 43 i aquest sobrant que ens queda de qualificació 7, que és equipament, traslladar-lo a la peça on traiem el verd. Per poder instal·lar, com a continuïtat de l'escola Pau Casals i de l'escola Bressol, un nou equipament educatiu. Com sabeu, hi ha una demanda de fer un nou institut a l'entorn de la Clota Horta i pensem, d'acord també amb les demandes que estem fent des de ciutat, que aquest seria un punt on podríem integrar una bona peça educativa i que donaria solució també a aquesta demanda. No, un momentet, que hi han paraules demanades per escrit sobre aquest tema. La senyora Ana Teresa Gascón.
Bueno, bona tarda a tothom i bueno, gràcies per haver vingut avui a la tarda i per donar una mica de respostes que sigui, espero que siguin una mica més efectives, no, de lo que ha sigut abans. A veure, no sé per on començar. Primer vull, en el pla de futur que es va fer a 2010-2020 del Parc de la Vall d'Hebron, es va dir que això era un barri d'intermig entre la muntanya i ciutat. I això veig que encara no s'està respectant del tot, que la idea és edificar per edificar. Aquí hi ha un solar, aquí ficarem això, aquí hi ha una altra cosa, aquí posarem el Mercadona, aquí hi ha tal, posarem un pàrquing. I d'entrada doncs, volia veure una mica quina era la idea d'aquest solar. Després vaig veure que el solar estava aprovat dient que no afectava els veïns que ja hi vivien, dient que no afectava el que és la l'energia solar, vale? O sigui que no afectava el sol que entra pel teu pis i tampoc afectava les vistes. Bueno, veient el plànol, jo crec que els veïns de Can Travi sí que els hi afecta i bastant, sobretot en quant a solar. I després jo sóc veïna del carrer Ventura Rodríguez i també m'afecta en quant a vistes. Llavors, clar, que s'aprovi algú dient una mentida a mi m'afecta bastant, personalment. Això per una banda. I després, això del CAP i tot això està molt bé, però jo crec que no és suficient dir que els baixos d'aquest edifici es destinaran a un CAP. Jo sóc sanitària, vaig estudiar la carrera i no és viable. No és viable realment fer uns baixos amb 1.000-2.000 metres quadrats, no és suficient. No hi ha per posar el que hi ha a Horta aquí dalt, no hi ha per fer un servei d'urgències i si no recordo malament aquest solar s'havia destinat per a equipament públic d'aquí del barri. Aquí hi ha molta gent gran i amb necessitats sanitàries, vull dir, que sí, que és un popurrí, però no acabo de veure l'efectivitat. I realment jo crec, personalment, és la meva opinió, que això del que es tracta és d'un hacinamiento de persones i de fer venir a 150 i pico famílies en 7 plantes més baixos. I no sé quin tipus d'impacte tindrà això demogràfic en un barri que té molt pocs serveis socials, sanitaris i bueno, no sé, és que és això bàsicament. Vale. És això. Okay. Merci. El senyor Àngel Giné. Hola, bona tarda. Jo, sisplau, pregaria després als membres de la Junta que puguin respondre les preguntes que aquí s'estan plantejant. Més o menys les meves qüestions van orientades a l'afectació d'aquest habitatge dotacional i equipaments pel barri en els veïns que ja estan habitant, que tot just són 8 metres d'aquí dels edificis de Can Travi i hi ha una miqueta més d'espai, són 200 metres de l'edifici que hi ha a Ventura Rodríguez número 2. En la modificació del pla general no es diu baixos 7 plantes, es diu baixos 8 plantes i l'altura són 30 metres i mig, vull dir, s'ha afectat tota la columna que hi ha tot just davant, no només en la vista, sinó el solejament d'aquí dels veïns de Can Travi. Vull que això quedi ben establert, que es pugui aquí parlar sobre aquest tipus de projecte en la repercussió dels veïns que ja habitem aquí i estem fent molt per al barri. Després voldria saber quin tipus de col·lectiu especial que s'esmenta en el projecte s'hi ubicarà en aquest tipus d'edificació, si a la llarga doncs, estira cap endavant aquest tipus de projecte. Voldria saber a més si és tècnicament legal el fet de construir en tan poc perímetre de metres quadrats un CUAP o un CAP, pels membres si estan aquí els tècnics arquitectes d'aquest projecte, voldria que poguessin explicar aquest punt de vista, perquè no només és construir un CUAP, sinó són accessos a ambulàncies, és tot un dispositiu en quant al perímetre no només edificable, sinó el que envolta la construcció de l'edifici i que el barri doncs, lògicament pugui estar preparat per acollir aquest tipus de projecte social. I, bueno, i voldria una miqueta més de detall en quant a l'afectació d'aquest tipus de projecte a la vida quotidiana i a la repercussió a la vida
dels que ja hi som aquí. Vull dir, no ens hi oposem a que es pugui construir en aquest solar, simplement jo me refereixo a l'impacte d'aquest tipus de projecte de 30 metres i mig d'alçada, baixos i 8 plantes. Moltes gràcies. Bé, intento no deixar-me gaire cosa. Sobre els requeriments que necessita un CAP i el CUAP. A nosaltres, òbviament, si no complís aquests requeriments dels metres dels metres edificables suficients, no ho podríem ni estar estudiant. Per tant, a nosaltres ens estan traslladant des de CatSalut que sí que seria un espai que els hi serviria per aquestes funcions. Per tant, entenem que així ho és. Que si és tècnicament legal, venia a respondre de la mateixa manera, sí, perquè així ens ho traslladen i en principi això no hauria de ser cap problema. Teniu raó que la volumetria que es veu aquí pot ser d'un impacte brutal, planta baixa més 8. Aquesta va ser la proposta que també es va fer en el seu dia per aquest mateix equipament on estem ara. I es va moderar mantenint la seva edificabilitat amb una planta baixa més 3, crec recordar, que és per un costat i més 5 per l'altre, ara mateix no ho tinc present. Jo crec que això encara està per veure com es pot fer. També entenem que concentrant l'edificabilitat en aquest punt donem moltes millors garanties a que es mantinguin vistes a la totalitat de la peça de Can Travi des del 37 al 43 o 45, no me'n recordo mai on acaba. I sobre el solejament entenem també que és un tema que queda resolt, però veiem per on surt el sol. Jo he estat veí de Can Travi 37 i entenc que això no queda afectat. Un momentet, el gerent donarà explicacions suplementàries que té el plànol aquí davant. El CUAP d'urgencias no tiene un gran impacto de entradas y salidas de ambulancias. Ahora mismo está situado en una pequeña calle muy estrecha en Horta, el carrer San Gaudensi, y no está siendo ningún impedimento para su funcionamiento. Por lo tanto, lo que entendemos es que aportamos aquí lo que el barrio en su día había querido, que era una pastilla sanitaria, el CAP en el barrio. Lo mejoramos pudiendo traer la instalación del CUAP, entendemos, y así entiende también la Generalitat, que es quien tiene que hacerse cargo de este CAP, que tiene espacio suficiente y que la ocasión es idónea para seguir estudiando y seguir convenciendo al resto de actores para que aquí se haga un CAP. No, para... ¿Sobre esto? ¿Cómo se llama? No l'hem interpretat. Ah, vale, no enteníem que fos. Vale. No enteníem que fos per aquesta, perquè diu plantes per a pàrquing en l'edifici i no, però no sabíem de quin edifici. Li arriba el micro i faci vostè la pregunta. Usted dice que no se ha estudiado detenidamente el impacto ni lo que se va a edificar, yo le diré que hay 133 páginas del informe para el edificio este. O sea, que estudiado está hasta el número de árboles, lo que va a costar trasladar los números de árboles, lo que el impacto que va a tener sobre la telefonía, las clavagueras, todo. Y usted nos dice que no. Sí. O sea, estudiado está súper estudiado. Sí, perdón. O sea, que estudiado está súper estudiado. Ahora quisiera saber, si hacen 125 pisos con una planta baja para equipamientos y el parking, ¿dónde irá para esos 125 pisos? ¿Soterrado? Pues de eso no se habla en el informe. Jo ara mateix al dir-li, els habitatges, el dotacional no té aparcament vinculat. O sea, no tendrán aparcamiento. O sea, nos quitan la mitad del aparcamiento, nos traen 125 vecinos, ¿y dónde vamos a meter los coches? ¿Os van a cargar en el piso o dónde los van a meter?
Y supongo que si quieren hacer parking subterráneo, saben que hay una vía de agua por debajo, ¿no? Que pasa por toda la pastilla. O bueno, lo saben. Pues joder, pues si lo saben, podrían haber previsto el parking, ¿no? Una altra pregunta. Tenim al barri 3 o 4 persones que tenen pàrquing per deficiència. A on anirem a aparcar? A sota o a dalt o a Andorra? A on anem a anar-hi? És que no ho entenem. Sí, perquè es carregueu el pàrquing de davant, que és on tenim. Ah, mira. Hola, buenas. Soy de la asociación, porque no me conozca, soy de la asociación, estoy en la parte de urbanismo. Unas pequeñas apreciaciones. Efectivamente, donde estamos ahora, se luchó en su día, nos impusisteis, y lo digo bien, además tú, Víctor, estabas en aquel momento, nos impusisteis este equipamiento, que en principio no iba a ser así, tuvimos que lucharlo mucho los vecinos para acabar siendo esto, con el que estamos muy contentos de tener a los vecinos que tenemos, perfectamente. También recuerdo que en esa negociación en la que yo también estaba, y tengo aquí a varios compañeros, como Manuel Bello y compañía, negociamos precisamente el decir, bueno, aceptamos este equipamiento, cambiamos de gente joven a gente mayor, redujimos las alturas, no conseguimos cambiar la forma, porque aquí vino el dios de los arquitectos, que dijo que esta era la mejor forma, pero bueno, eso es otro tema que no entrará, y negociamos cómo quedaría la otra pastilla, ¿vale? Y ahora, de golpe y porrazo, haces una propuesta, que no es una propuesta, es una imposición, porque ya está hecha la recalificación. De propuesta nada. Está hecho ya. Está hecho, está impuesto. Aquí no se propone nada. Se impone. Se impone, porque para empezar, aquí se nos vino un viernes a comentar sobre temas varios a la asociación, y entre ellas nos dijo que se estaba trabajando el tema de la pastilla. ¿Qué nos diríais algo? Al miércoles siguiente estaba aprobado. Si esa es toda la participación que tiene que haber por parte de los vecinos, esto es una imposición. Total. Aquí no se ha preguntado nada a los vecinos. ¿De acuerdo? ¿Que me quieres vender que va a venir un CAP, que es lo que pedíamos? Muy bien. Pero me vas a vender un CAP si te meto yo 8 pisos para arriba. Esto no es negociar. Esto no es negociar. Yo lo siento, pero si esta es la forma de funcionar del equipo de gobierno, vamos mal. ¿Vale? Porque aquí nos estamos llenando la boca de participación, pero llenando la boca. Y aquí se nos impone. Porque que yo sepa, en el distrito, ya no en el barrio, en el distrito seguro que hay un montón de solares. Pero un montón. ¿Vale? Y nosotros ya tenemos un equipamiento dotacional. Es que vas a meter uno a menos de 100 metros del otro. ¿Y qué me estás haciendo? ¿Un gueto? Hombre, perdona, me vas a concentrar gente mayor aquí y gente X, que sea gente joven, no sé qué, ahí. En un barrio que es súper pequeño, con poca población, ¿no hay más sitios en todo el distrito? ¿Seguro que no hay más sitios? ¿No hay más? O sea, ¿lo has presentado a más entidades, a más asociaciones, para juntarnos todos y entre todos decidir, oye, pues mira, pues no me importaría que fuera aquí, o me iría bien aquí, o ¿qué necesitas tú? ¿Qué no necesitas tú? ¿Habéis hecho eso? No. Habéis decidido aquí, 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 7 sitios, a tomar por saco. Por lo tanto, de propuestas nada, son imposiciones. Gràcies. Només per seguir contestant i per aclarir alguna qüestió, jo crec que no s'imposa, que no està aprovat, perquè el que ha passat és per aprovació inicial, ara el que estem en és el moment de poder fer les al·legacions per la seva aprovació posteriorment definitiva, que una imposició seria algo que la resta de la ciutadania no vol, i això ara mateix està aprovat per aprovació inicial, em sembla que és per tots els grups municipals, excepte el Partit Popular, que no sé si es va abstenir o va votar en contra. Es va abstenir. Per tant, no parlem d'imposicions, no parlem de que no n'hi ha participació, quan legítimament la ciutat... Quan legítimament la ciutat ha decidit poder impulsar no només aquesta peça, perquè són, ara no recordo si són 6 o 7 més peces a la resta també del territori de la ciutat on es faran, on es proposa fer aquests habitatges dotacionals, que torno a dir, necessaris perquè el mercat no ens els dona, perquè és una tipologia d'habitatge que no tenim, que no ens ofereixen als constructors i que
òbviament el que ens aporten són veïns al barri, que sí, nous veïns, com van ser en el seu dia els dels habitatges pels periodistes, com van sigut els dels habitatges del patronat municipal, com han estat els usuaris també d'aquests apartaments dotacionals. I per tant, amb tota normalitat, crec que seran rebuts i que viuran còmodament en el barri com ho feu vosaltres. Si algú vol parlar sobre aquest tema, intentem ordenar. Hi ha una paraula aquí, hi ha una altra paraula allà. Algú més voldrà parlar d'aquest tema concret de l'habitatge dotacional? Sí, sí, sí. Vale. Hi ha tres paraules i quatre paraules. Endavant. És ràpid, no, però la resta, sisplau, intentem fer silenci. La resta intentem fer silenci per escoltar els veïns i veïnes que intervenen, sisplau. És ràpid, o sigui, no, vull dir que no es tracta sinó de quin tipus de veïns, o que bueno, també, no? Però sobretot la quantitat i l'impacte que té. Vull dir que estàs canviant el tipus de ciutadans que viuen en aquest barri simplement perquè es decideix posar una mole de set plantes d'alçada o de vuit. Vull dir que s'ha de fer mantenint una... Sisplau, deixem intervenir a tots els veïns i veïnes i mantenim el respecte. Està parlant la veïna, sisplau? Sisplau. Que el meu company ha fet una pregunta sobre l'impacte demogràfic, no ha sigut contestada, però és que, o sigui, no és el tema, sinó es tracta de mantenir una harmonia entre tots que som veïns. Vull dir que si es fa de dir, bueno, pues 150 persones que venen aquí amb les seves parelles i fills, estupendo, però mantenint una harmonia, vull dir que no és meter por meter a cizanya. Gràcies. Hi havia una paraula allà al final. No, les acumulem totes. La meva pregunta és que vostès diuen que no hi ha terrenys. A davant mateix del restaurant Can Travi hi ha un camp de futbol tan immens i no es torbarien a ningú. En canvi que aquí, tots els veïns que estem mirant a mar no veuen res, només que edificis. Jo no comprenc aquest terreny de qui és, de l'Ajuntament o és privat? Teniu allà un terreny immens, aquell no serveix per res. Ara fotre la gent del veí, aquest sí, no ho comparem, perdoneu. Gràcies, hi havia una paraula aquí davant. Fem el Manel, després tu. Tu, oi? No, bueno, feu l'ordre que vulgueu. No, el comentari que jo volia fer és una contesta o un comentari que ha fet el Víctor. Aquests pisos addicionals que van a fer ara, o que pisos fer, que es va fer aquí no va ser amb el vell i pas de tothom. Vull dir, perquè amb les alçades que vau fer, que són molt curtes, que es va aconseguir retallar-les, a partir dels 5 pis dels veïns de Can Travi no tenen cap tipus de visió. O sigui que va ser una solució de collonuda. Quan a pesar de tot això, el canvi de com es tenia que fer el projecte estava molt bé, molt clar, i no se'ns va emetre de cap manera. L'únic que se'ns va emetre encara va ser la ratificació del carrer, que es quedava a la meitat del carrer i després encara es va prolongar fins al final perquè vam designar nosaltres com es tenien que fer les rampes. Però els pisos es van fer com va voler el projecte. I el projecte era totalment en contra dels veïns. Bé, dos punts. Un, a la comissió de seguiment del Consell de Barri que es va fer, es va comentar la possibilitat d'intentar aturar fins a data d'avui, quan es tractés aquest tema, la publicació al BOP perquè llavors es poguessin allargar les al·legacions. No s'ha fet, no sé si s'ha pogut fer o no, temes legals, però no hem rebut cap resposta, a no ser de l'oposició, que ens han dit que el dia 17 acaben les al·legacions. Ho dic per si hi ha algú que vol presentar al·legacions, que sàpiga que el dia 17
o el 16, no me'n recordo, s'acaba el període. Després, tornant al tema del bloc d'edificis, no? Portem dos temes, al final n'hi ha 6, però bueno, al final tot és el mateix. Vull dir, torno a insistir, la senyora regidora no coneix el que jo dic sempre, són paraules del senyor que ha parlat abans darrere meu, però per desgràcia ens estem trobant que tornem enrere molt de temps. Vull dir, aquesta pel·lícula ja l'hem vist. El concepte de participació, definiré el que diu aquest senyor, que és el que va definir, ens trobem que l'equip de govern actual la participació la considera com una participació de boda. Què vull dir? Faig partícip de que em caso, però jo no puc dir ni sí ni no. Vale? Estem en aquest nivell de participació. Després, estem una miqueta cansats de que la gent decideixi el que vol pel nostre barri. Què vull dir? Aquesta pastilla, com ha dit Gerardo abans, es va reservar per un CAP única i exclusivament, no per fer un edifici a sobre. I aquest compromís el teníem per part de l'antiga regidora Elsa Blasco i la senyora Francina Vila amb el govern anterior també es va comprometre a respectar aquest pacte. I ara, de cop i volta, ens trobem també que algú decideix que una pastilla, que és un aparcament, que potser podia haver estat millor que la que està feta ara per fer l'edifici dotacional, es fa un institut perquè ho demana un col·lectiu d'Horta Vol Institut. Vale? Quan aquesta pastilla, precisament, aquest col·lectiu no és la que vol una altra. Llavors, una miqueta cansats de que s'utilitzin pastilles al nostre barri en benefici d'altres sense el consentiment o sense l'aprovació prèvia per part de l'associació i dels veïns, res més. Per aquí la darrera paraula, algú altre vol dir alguna cosa sobre això? Tu vols tenir l'última paraula, oi? No, pues, sí, que li portin el micro, sisplau. Lo que quería decir es que sí. Se puede hacer aquí el CAP y el bloque de 8 pisos un poquito más abajo, donde el campo de fútbol, que allí no molesta a nadie, tendrán para aparcar los coches. Uh-huh. Vale, pues. Bueno, yo creo que se ha comentado básicamente todos los puntos que había. Yo le lanzaría al señor Víctor Valls, que hasta hace bien poco, hasta hace un año, estaba en el mundo reivindicativo de las asociaciones de vecinos, plataformas y demás. Si recuerda, el año pasado tuvimos un problema con los institutos y este barrio participó. Y tuvimos reuniones con el gerente del consorcio de educación y pedíamos que se construyeran institutos. ¿Te acuerdas, Víctor? Pedíamos que se construyeran institutos. Y parece que no recuerdas una respuesta que nos dio, que fue: no vamos a hacer institutos porque la pirámide poblacional dentro de 2 años hará que no hagan falta institutos. Entonces, ¿para qué construimos un instituto? Lo sabéis, porque supongo que tenéis acceso a esa información, y aunque no tuvierais acceso a esa información, tú estabas ahí en aquella reunión como estaba yo. Entonces, ¿Por qué no hacemos el edificio allí abajo? ¿Le afecta algo al restaurante? ¿Le vamos a quitar el parking? ¿Va a haber algún problema? Sí, no. La propuesta, a ver, pensar que propuestas, si se hubiera consultado, pero fue como explica Gerardo, que nos convocaron también a una reunión de aquello de prisa y corriendo un viernes por la tarde, y fue, estamos pensando, meditando, que a lo mejor un instituto por el barrio, se podrían cambiar terrenos y tal. Y el miércoles salía la aprobación. Ese es el proceso participativo que hemos tenido. ¿No? ¿Eh? No. Nosotros dijimos que aportaran información sobre lo que estaban hablando, pensando que estábamos hablando a futuro de años, que no estábamos hablando del miércoles que viene, y que estaba consensuado ya, y que entraba en aprobación, ¿no? Entonces, ese es el proceso participativo. Con respecto al instituto, había 130 páginas del informe. Sí, que no se hacen 2 días.
no se hacen dos días. Sí, sí, eso me recuerda a la reforma, ¿no?, que sacó en su momento un partido político y que estaba preparada, ¿no? Bueno, pues ese es el proceso participativo. Y el instituto, Víctor, tú y yo sabemos que no se hará. Tú y yo sabemos que no se hará porque no hace falta. Porque no hace falta. Entonces, poner la golosina al barrio de que se va a hacer un instituto, pues hombre, está bien como idea, estrategia, no sé cómo enfocarlo, ¿no? Pero no se va a hacer. Pero es igual, ¿por qué no hacemos el instituto ahí donde se van a hacer los pisos? ¿Por qué no? ¿Por qué no cumplimos el compromiso que había de la señora Elsa Blasco, que algunos de los que estáis aquí presentes erais muy, muy cercanos, de que esa explanada se reservaba para hacer una biblioteca, un CAP y un aparcamiento subterráneo, todo, sin afectar a los vecinos, y que se expuso a la siguiente regidora, Francina Vila, y que respetó? ¿Por qué no seguís con ese respeto? ¿Por qué no habéis consultado siquiera? Pues vuelvo a lo que decía Gerardo, es imposición, una más, van dos, Ronda y vivienda dotacional. Vivienda dotacional, se me ocurre todos los terrenos que tenemos por debajo de la clota, ¿no? Ahí hay unos descampados, unas zonas que es que estamos hablando que no estamos en el ensanche, que no se ha estudiado absolutamente nada. ¿Qué pasa? ¿Que aquello será otra fase constructiva cuando nos levantemos de la crisis y aquello se tiene que reservar para...? No lo sé. Son ideas que se me ocurren, ¿no? Pero lo que no entiendo de ninguna manera, vuelvo a repetir, que no estamos en el ensanche, que no estamos en Gracia, que no es el único solar, que además no es un solar... decías, hombre, no es el mejor de los usos, ¿no? Podía hacerse un aparcamiento mucho mejor, pero que no es... hace mucho que no visitas el barrio, Víctor. No es un aparcamiento dejado de la mano de Dios, ¿eh? El anterior equipo de gobierno lo asfaltó, lo señalizó y lo balizó. Y bueno, pues probablemente no es el mejor de los usos, pero está siendo un alivio para el barrio, ¿no? Entonces, proceso participativo, no, por favor, no digas eso, porque no ha habido para nada. Gracias. Doncs, Víctor, si et sembla, dona les darreres explicacions. Gràcies, i passem al següent punt. Intento ser molt breu perquè crec que serà repetir el debat. Crec que disposem dels suports suficients municipals de la resta de grups com per poder tenir impuls també des del govern. És lògic i normal que el govern pugui impulsar també planejament, i això és el que fem. Torno a dir que no estem en procés de construcció, sinó que estem en procés d'aprovació. Com bé ha dit el Gerardo o el Xavi, no me'n recordo qui dels dos ha sigut, estem ara mateix en el procés d'al·legacions. Per tant, no estem en la seva aprovació, estem en la seva aprovació inicial. Procés d'al·legacions, futura aprovació definitiva del planejament del sòl. A partir d'aquí treballarem conjuntament amb el barri per definir els volums d'aquella edificació, com es va fer també en aquesta mateixa. Aportar nous veïns i veïnes al barri amb el caràcter que ha de tenir la població que pugui venir en aquests apartaments, doncs seran semblants als que ara tenim. Si considerem que han de ser de gent jove, doncs millor que millor. En el seu dia, aquest barri va considerar que aquests no havien de ser de gent jove, sinó de gent gran. Per tant, jo crec que això estem absolutament disposats a poder parlar-ne. Després, sobre... Ara el Manel no ha estat massa precís a l'hora d'informar-vos de totes aquestes qüestions, perquè sí que és cert que hi havia un compromís per part de l'administració local de que aquesta peça es pogués destinar per a aquests usos sanitaris. Però no som els únics actors en aquesta qüestió. Està la Generalitat, que és la que ha de fer aquestes qüestions. Nosaltres tenim l'obligació de portar aprofitament aquells espais de la ciutat en el qual encara podem fer coses, i fent coses des de lo públic. Habitatge dotacional públic, no especulació privada. Un CAP per la gent, no un Mercadona per alguns. Aquí a la clota, gràcies per riure't, Joaquim. Era el que estava esperant tota la tarda, la teva risa. Aquí s'ha parlat de que a la clota n'hi ha més espai. Sí, òbviament, no només es fan coses en el barri de la Vall d'Hebron. La clota té un planejament previst molt important, on les propietats encara són més difícils de saber o de treballar que en el nostre barri, perquè allà existeixen unes juntes de compensació, i per tant l'impuls de lo públic no pot ser igual que allà on tenim ja el sòl per poder-ho fer. Igualment, a la clota també estem movent
perquè volem que tot el que sigui el parc central de la Clota i els habitatges que queden per fer es puguin desenvolupar. L'únic que estem fent és aportar equipaments en el barri i aportar habitatge públic en el barri. Doncs passem al projecte d'Espai Verd a Can Marcet. L'expliques tu mateix? Bona tarda. Anem a presentar el projecte d'intervenir als jardins de l'Avinguda Can Marcet a una zona d'aparcament, diguem-ne, i sí que hem convidat el Carles Casamor, que és el responsable del que són projectes urbans de l'Ajuntament, més que res per la raó de que el seu equip amb els veïns, jo crec que a finals del mandat passat ja veu predissenyar o treballar, diguem-ne, el que és el projecte, i ara ja fèiem retorn d'algunes aportacions que havíeu dit que s'havien fet i explicarem també com anem acabant de definir aquest projecte. Gràcies, Eduard. Bona tarda. Coneixem, soc Carles Casamorca, cap de Departament de Projectes Urbans de l'Ajuntament de Barcelona, i avui estem per consolidar una opinió o un projecte o una idea que vam iniciar ja amb el 2014, que sembla, crec recordar, que vam tenir alguna reunió al respecte. I això és una mica per ensenyar com ha evolucionat aquesta idea, si hem de canviar alguna cosa, si anem bé, si no anem bé, o sigui, és evidentment incondicional. No incondicional, sinó, o sigui, fem una presentació incondicional en el sentit de que nosaltres estem treballant en aquesta línia, a veure si ens sembla bé. Evidentment, el lloc, a vegades quan vas a explicar els llocs, als puestos, justament els veïns són els que més s'ho coneixen, amb el qual passarem molt ràpid, però dir que és la peça davant del centre educatiu Sant Juan Bosco, el carrer Arquitecte Moragas, la parada de Mundet, ens la situem, vull dir, perquè és el seu barri i a més no els hi explicarem el seu barri. Evidentment també hi ha com un anàlisi de la problemàtica d'aquest solar, que no té voreres, que està tot pintat, que el paviment, bueno, el coneixeu, no? Vull dir que és un desastre i que realment li volien posar programa. Certes fotos de l'estat actual, d'acord? Passa. La proposta inicial que es va fer en una reunió amb veïns el 2014, novembre, va generar, com si diguéssim, un primer dibuix, o amb el primer dibuix, el topogràfic que vam aixecar, va ser simplement la continuïtat del jardí, de la zona verda que tenim davant dels blocs fets per Bagursa, després una intervenció que es va fer, recordo, amb el 2013, i ara era la continuïtat d'aquesta zona verda. En principi, amb un petit croquis de despatx, provoquem unes zones d'estada o de jocs infantils o de gossos amb un element que els recorre i els uneix i amb la vorera de l'estat actual. Això és una mica el que vam ensenyar l'última vegada, que era provocar, com si diguéssim, unes certs espais, enteneu l'edifici blanc, Avinguda Can Marcet, i aquest era el punt de partida que era de l'última reunió. Passa. Evidentment es va dotar d'un programa, d'unes zones d'estada, que eren cinc punts més grans. Aquest és un problema que té una topografia molt gran i que es destinaven, allò segons veïns, doncs jo, hi havia dos de jocs infantils, dos d'estada i una àrea de gossos, perquè l'àrea de gossos estava dintre dels blocs, com si diguéssim, de les habitatges, i en el fons molestaven i es volien, com si diguéssim, traslladar a l'exterior. Hi havia tot una superfície, les superfícies dels locals i tal. I amb aquest croquis nosaltres vam continuar treballant i els hi volem ensenyar aquesta continuïtat del treball. En primer cas, la proposta, en el fons, és la mateixa i està en el mateix puesto, el qual trobo que és el mateix entorn, aquesta zona verda, recuperar tot aquest procés que ha fet el barri d'incrementar zones verdes com el parc de les Rieres d'Horta, els jardins Rosa Luxemburg, els interiors d'Illa, els jardins de Josep Pallach, etcètera, etcètera, i anar dotant com si diguéssim de verd, perquè a més el tenim dotat i el tenim planejat en el planejament. Aquesta peça d'aquí la reconvertirem com a continuació de les altres. Passa? És a dir, reconeixem que la fase, el número 3, és els jardins que es van fer des de ja en època Bagursa, els jardins de les fonts d'Horta, la segona fase que es va
que es va construir l'any 2013, i ara desenvolupem aquesta peça, que és l'actual pàrquing. Passa. En una propera fase, és a dir, aquí hi ha el carrer, perdona, l'anterior, aquí hi ha l'accés, l'anterior, aquí hi ha l'accés, com si diguéssim, al centre educacional, a Sant Juan Bosco, i aquest element... La residència, perdó, la residència, l'equipament. Aquí hi ha l'accés i aquest accés... Perdoneu. D'acord. Aquest és l'accés i amb aquesta primera fase, evidentment, no faríem obra dintre d'aquest primer accés, d'aquest accés, però més endavant també proposem, si és que ho creiem tots convenient, que aquest element d'aquí sigui molt més pacificat, que hi hagi una continuïtat entre els espais verds i encara que no entri en aquesta primera fase, també treballaríem amb aquesta peça per integrar-la amb la zona verda. A nivell, o sigui, amb accés a nivell de vehicles, evidentment han de continuar passant els vehicles, però ho faríem en plataforma única, que és una mica aquesta proposta que es proposaria per més tard com a segona fase. Això és el topogràfic igual, i això és una mica el projecte que fem, vull dir, és a dir, establim amb unes rodones, amb uns espais, uns jocs infantils, amb l'altra unes zones d'estada. Aquesta zona d'estada està completament dirigida davant de la porta i de l'accés del bloc. Hi ha una altra àrea de jocs i l'àrea de gossos de 400 i pico metres quadrats. Perdoneu. Aquí, no, però si sumem... Perdoneu. Escolteu, després farem les intervencions. Sisplau, acabem l'explicació i després obrim un torn i plantegem tots els dubtes que tinguem. Hi ha unes zones, com si diguéssim, de 200 metres quadrats per jocs infantils, 120 per estada, 130 per estada, 352 per jocs infantils i 400, però sumant les estades i la dels jocs infantils sumem més. Passa? També tindríem que dir alguna cosa de... Sisplau, esperem l'explicació i quan acabi de fer l'exposició obrirem un torn i qualsevol intervenció la recollim i intentem contestar, sisplau. Això, el que estem explicant ara, és la continuació d'un esquema, com si diguéssim, de zona verda que ja havíem iniciat a processos participatius. I si hem de canviar coses, però les canviem. I si hem de fer altres proporcions, doncs les fem. Però entenem, com si diguéssim, que és una mica la interpretació d'aquella última reunió de com això pot tirar endavant. Què més passa? També voldríem fer una reflexió sobre el tema de la vegetació, que no fos una vegetació aliena, com si diguéssim, a l'entorn. Tenim les continuïtats de la vegetació de Collserola i hem fet un estudi conjuntament amb la gent de Parcs i Jardins i la gent de l'àrea del Verd sobre la possibilitat de la plantació. Passa. Vegetació i elements arquitectònics. És dir, per una banda, observem que dintre del solar hi ha una sèrie d'elements vegetals que mantindrem. Uns xipressos, uns cercis i uns acers negundo que tenen valor. Aquests els conservaríem. Però, a més, els afegiríem valor afegit de vegetació, com és base de plantació, amb més xipressos, un garrofer i després la base de plantació d'alzines i roures molt típiques del bosc mediterrani. I a més, introduiríem vegetació amb plantació singular, com podrien ser les freixes, els liquidàmbers i punts de color amb arbre de flor, com poden ser les tipuanes, les jacarandes o l'albícia. També és veritat que és important el sotabosc. El sotabosc també està pensat amb arbustatge d'una banda de base, com és el llentiscle i el lladern i l'arbutus unedo, que és el cirerer d'Arbós, i també alguna planta en algun punt concret, que serien els romanís, els rosmarinus i les lavàndules. Això és important, la base de plantació, perquè una zona verda és una zona verda, però aquí li hem de donar un contingut especial. Passa. També els elements d'urbanització, en principi volem treballar amb elements molt drenats, tot serien les places o de Sauló
i si són de jocs, sorra garbellada, perquè això ens indica els departaments sanitaris per fer la neteja dels jocs infantils. Els recorreguts serien de formigons texturitzats, a vegades també drenants, i els elements urbans, doncs, que els he de dir, doncs, bancs, aparcar bicicletes, enllumenat, i jocs infantils de caire sobretot rústic i amb fusta. I simplement, una mica per tenir informació, ens agradaria explicar una mica les vistes. Vull dir, aquí tenim el verd construït, aquest es va fer també el 2014, aquí tenim la zona de la nova zona verda, passa, quedaria, aquesta és la nova zona verda que recuperem amb un jardí, amb programa de jocs, estada i àrea de gossos, evidentment. Aquesta seria l'altra fase, quan l'element tingui la seva continuïtat, passa. Aquest és un element que també hem treballat molt, molt topogràficament, per, evidentment, que la vorera no fos una vorera estreta, sinó que tingués la seva sinuositat amb les seves llums, els seus bancs i els seus arbres, i també formés part del parc, no és una vorera lineal. I després hi ha un recorregut interior que no supera mai el 6%, que és el que diu la normativa d'accessibilitat, que és el que ens demanen els espais públics a nivell d'accessibilitat, perquè són espais per tots. Aquest és un element que un cop arbrat podria arribar a tenir aquesta imatge. I seré molt breu. I l'última imatge, doncs, és una cosa que no anem bé. Jo per... Gràcies per aquesta ovació, per donar dos detalls. Per donar dos detalls, aquest projecte està qualificat amb una inversió d'1.400.000 euros i estem treballant per ultimar ja el projecte executiu durant els propers mesos i tenir-lo preparat, en el cas ja de que es decideixin les inversions del 2017, per poder-lo realitzar l'any que ve. Que estem acabant i ultimant el projecte per poder-lo preparar per l'any que ve, tota la informació. Ara, si us sembla, obrim un torn de... Moment, perquè hi han preguntes, preguntes sobre aquest tema ja per escrit que han entrat. Un momentet, aniran, tenen prioritat i després les preguntes a mà alçada. Senyor Joaquim Cama. Espereu. Momentet, que et donin el... Realment és una al·lusió indirecta. Bueno, resulta que quan estigui fet això... No, un segon. Si és indirecta, és indirecta. I és perquè com això passa per allà, no sé què, l'aparcament de baix, era ho deixem pel torn... Ah, és pel pipicant d'aquest projecte. Vale. Si és... Pues, dale. Té relació. És a dir, ara mateix tenim el pipicant des de fa molts anys al centre de la plaça Joan Cornudella. Clar, el que passa amb aquest pipicant és que com que està al centre de la plaça, tots els sorolls s'amplifiquen. I realment els veïns es queixen de dues coses, dels sorolls i també de la brutícia. Què passa amb la brutícia? És que la brutícia ens la tenim de netejar nosaltres, perquè quan passen els gossos, passen persones que ara per ara són privades i les embruten totes. Llavors, la petició és que, com que no s'hi sap quan es farà al final l'ajardinament de Can Marcet, que es tregui ja el pipicant que hi ha a la plaça Joan Cornudella. I això ho demana la comunitat de propietaris Nou Vell d'Hebron, que són 569 famílies més 1.200 places de pàrquing. Ja està. Gràcies. Ara, sisplau, un segon. Fem un torn endreçat de paraules, perquè si no, no ens escoltem. Sisplau, si algú vol donar la seva opinió, fer propostes o criticar el projecte, agrair-lo, el que sigui, aixequeu la mà, us anem passant el micro, però espereu a tenir el micro per poder fer la intervenció i així ens escoltem i tots plegats anem amb una mica d'ordre. Hi havia aquí davant. Hola. Una cosa només. Has dit que ara treballarem amb el projecte executiu. A mi em sap greu, em sembla que avui no hi ha
no veig per aquí, no veig el Puelles ni... Has de Gonzalo? Vale. No t'havia vist, no t'havia vist. Jo tinc una consulta. Jo tinc una consulta i va tant pel Gonzalo com per vosaltres. El que me la pugui respondre, que me la respongui. A nosaltres se'ns va dir que hi havia un projecte executiu fet sobre aquest projecte amb l'anterior legislatura. Ara se'ns diu que s'està treballant en un projecte executiu. Llavors, com que hi sou els dos, i quan pregunta un em diu que hi havia abans, i quan pregunta l'altre em diu que no, el que m'agradaria és que em digueu si existia o no aquest projecte executiu. Qui dels dos m'està mentint? Res més. D'acord. Hi ha alguna pregunta o proposta més? N'hi ha una allà darrere? A veure, em sembla molt maco el que heu presentat i aquesta lliçó de la boleda que ha donat i d'això. Però el que ve que darrere aquí, que hi ha una garància de diners per a unes persones immensa. Perquè això va, segons tinc entès, va juntament amb la següent pregunta que hi ha a l'ordre del dia del Mercadona i del pàrquing subterrani. Això va lligat amb això. Perquè, segons tinc entès, això no se farà fins que el pàrquing del Mercadona, que està amb l'Ajuntament, el BSM, no estigui fet. I després els cotxes que estan allà dalt, on n'hi ha d'aparcar? Perquè no tindran una altra opció que comprar les places del BSM per anar a aparcar, perquè no hi ha lloc al barri per aparcar. I cada vegada estan traient més espai dels cotxes. O sigui, això va lligat amb l'altre punt del dia. Moltes gràcies. Si no hi ha res més, hi ha alguna cosa més? Sí, mira, aquí. Sobre l'enjardinament de l'Avinguda Can Marcet. Yo lo que quería saber si van a poner más semáforos, porque no hay semáforos desde Moragas hasta abajo. Y si van a hacer un parque infantil, ¿cómo vamos a cruzar? No hay semáforos, no hay pasos de peatones en un tramo muy grande. ¿Eh? Desde Arquitecto Moragas hasta la entrada de... No, del colegio no, de la residencia Ama Horta. Entonces no hay semáforos, no hay pasos de peatones, no tenemos cómo cruzar. Moltes gràcies. Doncs respondria l'Eduard. Sí, ara, perdó. Sí, han sortit quatre temes. Comento tres i deixo pels tècnics el tema del projecte executiu. Sobre el Pipicán, mireu-ho, ara la idea era fer el canje, diguem-ne, a l'aparèixer el nou, eliminar l'altre. Si esteu demanant fer-ho ja anticipadament, deixeu-nos que ho estudiem i mirem a veure si es pot intervenir. Sobre el pàrquing del Mercadona, efectivament s'està estudiant la possibilitat de fer un aparcament a la pròpia avinguda Can Marcet. Això encara està en una fase d'estudi, diguem-ne, no tan avançada com aquesta intervenció, i s'està parlant amb els operadors, els agents que estan participant aquí, que hi ha el Patronat Municipal de l'Habitatge, el propi Mercadona, amb possibilitats o no de BSM. S'està treballant amb una idea d'un aparcament d'unes 100 places, que pugui ser s'està distribuint entre que una planta sigui per usuaris de Mercadona i una altra planta pugui ser d'ús veïnal, però encara no està definit en concreció, diguem-ne. S'està acabant d'estudiar i no, quan tinguem propostes més madurades les compartirem i les explicarem. Per suposat, el que sí estarem o estem intentant treballar quan s'aprovin les inversions del 2017 és que aquesta, per l'estat avançat del projecte, pugui executar-se el 2017. No condiciona l'aparcament a fer aquesta. El que sí que és veritat és que hem de gestionar els dos projectes per veure en l'execució que un pugui cavalgar amb l'altre, diguem-ne. Però com que de l'altre, que encara està com molt verd, i d'aquest altre, l'aparcament, no tenim informació sobre possibles agendes, en quin punt el tenim a nivell de maduració, no condicionarà, però estarem atents de veure com es pot inquibir un amb l'altre. El que sí que és cert és que aquest nou aparcament donarà places pels veïns. Respecte a aquesta última intervenció, a nivell dels semàfors, ho repassarem. Mirarem també la mobilitat de l'entorn i veure com es pot reforçar, diguem-ne, aquest punt entre Arquitecte Moragas. Sí. Després, sobre l'executiu, no sé si tu, Raül o Carles... Hola, bona tarda a tothom.
Em dic Raúl de Toro, soc de l'Ajuntament de Barcelona i no sé si em recordareu, però aquell novembre de 2014 jo estava a la reunió i sobre la pregunta que fèieu, ostres, hi havia un executiu fa 2 anys i ara s'està treballant un executiu? Novembre del 2014. Sí. Doncs és això, aquell dia el que vam fer va ser veure, compartir, vam inclús proposar algunes evolucions a l'encaix aquest que ens presentava el Carles Casamor al principi. Aquell dia és això, bàsicament es va validar, es va seguir treballant i efectivament es va redactar un executiu, el que es diu una maqueta d'executiu. És a tots els efectes un projecte executiu que per tant es pot construir prèvia a les aprovacions administratives i tècniques, és a dir, tots els informes que s'han de fer. Com que ens vam veure el novembre i en redactar un executiu es triguen pues, 2 mesos i pico, això va ser pues, a principis del 15. Aleshores, què ha passat? Bueno, pues, hi ha hagut canvi d'equip de govern, etc. I el que es fa ara és recuperar aquella maqueta executiu que, com hem vist, a tots els efectes és vàlida, però clar, un any després s'han d'actualitzar preus, han canviat normatives i per tant el que es fa ara és agafar aquest executiu i desenvolupar-lo, actualitzar-lo. Com heu vist, el dibuix és més evolucionat, però la base és la mateixa. Per tant, la resposta és justament aquesta. L'executiu que s'està fent ara és justament agafar l'anterior, desenvolupar-lo, fins a fer tots els tràmits que explicava el gerent amb el calendari que explicava. És així de senzill. Jo bàsicament voldria dir que a veure, aquest tipus de projecte, i croquis, abans de licitar, per això estem aquí, era una mica de validar-lo. Anem bé, anem bé amb la visitació, volem uns tipus de mobiliari diferent, ens assemblen bé les pendents, és una mica, estem aquí, hi havia, el que diu el Raúl, hi havia un executiu, li diem maqueta, i abans de validar-lo i licitar-lo, el volíem venir a presentar aquí, no és només això. Si us sembla, però del pàrquing parlem. Perdó, una qüestió sobre el tema de l'aparcament. Pel que jo sé, a Barcelona, habitualment, quan s'han fet aparcaments, obres o terrades, l'ordenació de la superfície ha corregut a càrrec o bé de l'empresa que feia l'aparcament o si hi ha més empreses involucrades per la part de l'empresa. En aquest cas, seria Mercadona i seria BSM. Jo suposo que això ho heu previst i aquest milió i escaig que dieu que costarà l'urbanització de la zona no la pagarà l'Ajuntament, sinó que la pagarà BCM i la pagarà Mercadona. No? Sempre s'ha fet així. No sé si aquí l'Ajuntament no ha tingut aquest càlcul d'estalvi i no ha tingut en compte això, però amb el qual aquest milió i escaig podria invertir-ho en un altre endrets del districte i m'agradaria saber si aquest càlcul s'ha fet i qui pagarà l'ordenació de la jardinament de la plaça. Gràcies. I ara hi havia el Manel també que volia parlar. Sí. Volia llegir un comunicat en nom de l'Associació de Veïns de Parc de la Vall d'Hebron en respecte al pàrquing de Can Marcet. Senyora regidora, ens referim al projecte de construcció d'un pàrquing subterrani al final de l'avinguda Can Marcet. De la mateixa manera que s'ha escoltat i respectat la voluntat dels veïns d'Horta i s'ha decidit no construir el pàrquing a la plaça Botticelli, els demanem formalment que no tanquin cap projecte sense la conformitat dels veïns de la Vall d'Hebron afectats per la nova ubicació, principalment els blocs de Maternitat d'Elna i Avinguda de l'Estatut, així com la Vila Olímpica de la Vall d'Hebron. Fer-ho d'una altra manera constituirà una discriminació i un greuge injustificable. Moltes gràcies. Sí, sobre l'aparcament, en aquests moments, com deia, encara s'està definint qui és l'operador que construirà l'aparcament. Podria ser BCM o podria ser Mercadona també directament. Podria ser un operador o l'altre. Això encara no està definit, però evidentment l'aparcament no va sota el projecte d'enjardinament que hem parlat. Aquest projecte d'enjardinament de l'avinguda Can Marcet, que és un nou espai enjardinat, com s'ha explicat, això és una inversió municipal que financia l'Ajuntament, com he dit, d'1.400.000 euros i que executarà en aquest cas BIMSA, que és l'empresa municipal
que ens fa molt bé les obres. No? Una altra cosa és l'actuació de l'aparcament. L'aparcament té la pretensió d'estar ubicat a l'avinguda Can Marcet. La ubicació exacta també encara no està del tot definida i estem en aquests avanços d'aquestes feines que encara són prèvies. Quan, evidentment, i aquí una mica faig referència al que comentava el president de l'Associació de Veïns, quan això estigui més concretat, evidentment començarem per l'Associació de Veïns, però farem una trobada, com dictamineu, per compartir el projecte. De fet, jo crec que ja l'any passat us vam començar a ensenyar algun esbós i algun dibuix sobre l'aparcament a l'Associació de Veïns quan se'ns van entregar uns primers esborranys, però a partir d'aquí s'han anat parlant com s'acabava de definir. Ara el tenim en aquest punt. Quería comentar una cosa. Ahora, cuando he leído el comunicado este, Víctor Valls, aquí presente, me ha recordado que nosotros estábamos en la plataforma Botticelli reclamando que no se hiciera el parking en la plataforma Botticelli. Efectivamente, Víctor, liderabas tú el movimiento y precisamente por eso, y precisamente la asociación de vecinos estaba por un tema de uso público. Había, como recordáis, una finca que estaba solicitando la cesión de suelo para hacer una rampa porque los vecinos de avanzada edad no podían llegar a su domicilio. Y el entonces equipo de gobierno decía que no podía hacer la cesión del suelo. Nosotros entramos en esa plataforma de Botticelli porque no entendíamos si no se hacía una cesión de suelo de uso público para una causa, tampoco se debía hacer para la otra, ¿no? Y por esa razón estábamos allí, Víctor. Y simplemente, ahora que estás en el gobierno, que ya no estás en la plataforma Botticelli, te pedimos esa sensibilidad que tú conoces muy bien y que sabemos y estamos seguros que nos vas a ayudar y vas a respetar. Muchas gracias. Sí. Bueno, efectivament, el gerent acaba de dir exactament el mateix que has comentat. Amb la qual cosa, doncs, celebro que en això estiguem d'acord. El següent punt són les parades d'autobusos. Sí. Són les 8 i mitja. Doncs, breument. Aquí una breu exposició inicial. Com tots i totes ja saben, el 29 de febrer es va desplegar la quarta fase de la nova xarxa de bus. El projecte de nova xarxa de bus és la implantació d'un model de xarxa als autobusos de la ciutat de Barcelona, una xarxa basada en línies verticals i horitzontals i alguna diagonal per fer una xarxa més o menys que avanci cap a una xarxa més racional amb línies d'altes prestacions, amb més freqüència i amb més velocitat comercial de la que els autobusos ens ofereixen ara. El dia 29 de febrer es va implantar aquesta nova xarxa després d'una sessió informativa que s'havia fet, si no m'erro, a l'octubre, a finals d'octubre o principis de novembre, no me'n recordo del tot, però en tot cas a finals de l'any 2015. I el 29 de febrer es van produir uns canvis amb parades d'algunes de les línies afectades que afectaven també el barri de la Vall d'Hebron, així com a Montbau, amb la substitució i la implantació de la línia A4. Nosaltres vam rebre, tant per part de l'Associació de Veïns com per part d'alguns veïns com el Manel a títol individual, vam rebre aquestes queixes tant pel què, no?, per la supressió de les parades, com pel com, perquè no pot ser que els veïns i veïnes es llevin un matí i de cop vagin a buscar el seu autobús i la marquesina hagi desaparegut, i per tant això ho entomem i reconeixem, òbviament, que va ser un absolut error de com el procés d'implementació de la nova xarxa, com una cosa que hauria de facilitar la mobilitat amb autobús, pel fet de no informar bé a la ciutadania, acaba suposant un perjudici en comptes d'una millora amb el servei d'autobusos. I vam recollir també, i per tant això d'entrada, diguem, demanar disculpes pel com, sí que veiem que hem d'avançar cap a una xarxa més racional de transport en superfície, una xarxa que guanyi en velocitat i una xarxa que faciliti la interconnexió entre diferents elements de transport públic.
Dit això, nosaltres vam recollir, vam traslladar tant a Mobilitat com als diferents actors encarregats de la implantació d'aquesta nova xarxa, sobretot la queixa pel com s'havia fet aquesta quarta fase, sobretot en vistes a la implantació de les següents línies que no es poden repetir elements de no informació o de manca de comunicació o de comunicació deficient com ha passat al passat febrer. A banda d'això, nosaltres vam recollir també les necessitats de canvis puntuals en algunes parades i la propera setmana nosaltres tenim una reunió amb Mobilitat i amb TMB per parlar de la mobilitat amb autobús i un dels temes, de fet el tema que provoca, diguem, aquesta reunió essencialment és les parades de la 4, així com altres temes de mobilitat amb autobús al barri de Montbau o amb d'altres espais. Nosaltres, un cop fem aquesta reunió on plantejarem diferents temes, també la queixa, no? Reiterarem la queixa de com es va fer el procés, podrem informar, jo crec que via Associació de Veïns és un bon canal, d'algunes conclusions que traslladarem. Algun dels temes que també traslladarem són altres històrics temes en relació als autobusos, com pot ser temes de marquesines, no? La mateixa marquesina d'aquí davant. Tot això, la idea és traslladar-ho a TMB i a Mobilitat per intentar buscar solucions a aquells problemes que tenim als barris i al final, no? L'objectiu final seria millorar la mobilitat amb transport públic als barris del districte. I ara, com que no hi ha cap pregunta escrita al respecte d'això, farem una ronda de preguntes. Aixequeu les mans, si us plau. Bona nit. Jo el que voldria demanar, no sé si és aquest el moment, és que si la línia del B-21 podria allargar el seu horari, ja que és de les poques línies que comença a les 7 del matí i plega, em sembla que és a les 9:30, i altres línies el seu horari d'inici de finalització és més llarg, i en aquí que ens deixa una mica el barri doncs, a la mà de Nostre Senyor. Gràcies. Aixequeu un altre cop la mà els que heu volgut parlar. Aquí davant hi ha una senyora i després fem Manel i Xavi. Aprofitant ara la reunió aquesta d'autobusos, què tal el bus de barri que no tenim? No comptem com autobús de barri. O sigui, tots els barris d'aquell voltant tenen el seu bus de barri, Horta, Sant Genís, bueno, i nosaltres no. Quan comptem de Montbau aquí dalt fins aquí baix, aniríem molt bé un bus a allargar d'alguna manera el bus que hi ha actualment a de Sant Genís, és que hi ha el poliesportiu, doncs una miqueta més cap aquí i ja faria el servei, perquè ve d'Horta i es queda ja al poliesportiu. Doncs una miqueta més endavant ens aprofitaríem tots del barri d'aquest servei. Moltes gràcies. Aquí davant. Bé, bona nit. Amb el tema del canvi de febrer, de les parades del bus en concret, nosaltres ens van treure direcció cap al Besòs dues parades, que no han rebut queixa per part de ningú, en veritat, que és la que hi havia als Olímpics, a la zona olímpica i la de Salesians. No han rebut cap queixa. Sí que han rebut queixa, encara que sigui mentida, de les parades que s'han tret a Montbau. En concret, la queixa és de la parada que hi havia principal al Monturiol, que servia d'intercanvi per la gent que anava amb el baixa 20 i podia accedir a les altres xarxes per anar al bus, al CAP, on sigui, perquè, com deia aquella senyora, no tenim cap bus de barri, tot i que el pla de futur es deia que era necessari un bus de barri que connectés Horta amb el CAP passant per part de la Vall d'Hebron, i també de veïns que, com sabeu, hi ha molta relació entre els dos barris de veïnatge de pares, fills i tal i qual, i ara la gent que viu, que tenen els fills o els pares cap al costat
cap a la dreta del barri de Montbau, diguem-ne des d'aquí baix, doncs ara es veuen obligats a baixar-se la parada passat el metro de Montbau. Però bueno, tot això, la queixa que tinc jo és que tant el senyor Bello com jo vam escriure, jo en concret en nom de l'associació, en mails des de primer dia pràcticament, que quan es vam assabentar, posta sempre de que Mobilitat no contestava. Normalment l'última resposta que hem tingut és que heu fet la queixa i que Mobilitat no ens ha contestat. Això fa 6 mesos que es podia haver contestat Mobilitat, a lo millor, no? I llavors ara sí que ho sento, però preguntaré a tu directament. En quin pla, o sigui, tu suposo que has preguntat, el districte ha preguntat a Mobilitat, Mobilitat ha preguntat a TMB, en quin moment s'ha trencat la resposta, tenint en compte que tu ets la regidora del districte, és la regidora de Mobilitat i és la presidenta de TMB. Llavors, no sé com, sent les tres figures, en 6 mesos no podem tenir una resposta, res més. Aquí intentaré contestar. De fet, anotem totes les propostes, tant la d'allargar horaris com la d'implementar un bus de barri. Aquí la idea és, d'una banda, implantar la nova xarxa de bus amb els objectius que ja us he dit abans i que ja coneixem, de millorar l'eficàcia del transport amb superfície, i després, un cop implantada o definida tot aquest mapa, tot aquest plànol de línies de xarxa d'altes prestacions, analitzar quins buits queden en el mapa de la ciutat on hi ha d'haver un bus de barri o una línia d'autobús convencional que serveixi com a complement, perquè la nova xarxa de bus no passarà per tots els barris i per tant caldran igualment serveis complementaris. Nosaltres la resposta sí que és cert, i aquí entomo, diguem, la responsabilitat. La resposta no ha sigut 6 mesos, la implantació va ser el 29 de febrer, són 3 o 4 mesos en tot cas. Nosaltres la setmana que ve tenim aquesta reunió per plantejar tots els temes que tenim relacionats amb autobusos, que ja teníem alguns temes plantejats de marquesines, de no sé què, de mancances de bus de barri als barris de l'entorn. Tant de bo, no sé qui ho deia, tant de bo tots els barris de l'entorn tinguessin bus de barri, però no és així. El 185 no és un bus de barri, per tant, dona cobertura, però no és un bus de barri. Montbau no té un bus de barri i, per tant, hi ha mancances amb el servei de bus de barri que estem treballant per solucionar, perquè entenem que és un servei que dona resposta a la ciutadania amb una proximitat indispensable, i per això estem treballant també per millorar la dotació del servei de bus de barri, i a partir del setembre tornaran a circular els diumenges i festius. El tema de les parades, nosaltres és el tema que provoca, diguem, la reunió de la setmana que ve, i en tot cas el compromís clar de, a partir de la reunió que tenim la setmana que ve, fer una trobada i una resposta concreta del tema. La lògica, diguem, de tota la xarxa és que per augmentar les freqüències, les velocitats comercials dels autobusos, s'ha de, d'una banda, facilitar la mobilitat en bus i, per tant, elements físics que facilitin que el bus vagi més ràpid i, per tant, que no hagi de competir amb motos, cotxes i tot d'impediments. I aquí entren elements com priorització semafòrica pels autobusos o carrils busos exclusius o tot un seguit d'elements. I també entra que a les parades hi hagi unes distàncies que facin que el bus s'hagi d'aturar menys per poder anar amb una velocitat més ràpida. Això nosaltres és el que plantejarem a Mobilitat, si podem analitzar en barris costeruts com els nostres, veure si es pot reajustar. I això serà la setmana vinent, com us deia, i garantim, diguem, un retorn d'aquesta reunió. Bueno, només per la interpel·lació directa, jo sóc regidora d'Horta-Guinardó, però sóc regidora de Mobilitat de tota la ciutat. I llavors estem obligats, evidentment, a donar resposta a tots els barris, a tots i cadascun dels 73 barris d'aquesta ciutat. Evidentment, no pot ser una resposta immediata, però en 3-4 mesos, no 6,
3-4 mesos, doncs estem intentant donar resposta i audiència barri per barri per veure com és com entomem els reptes de futur. I res a afegir, perquè el Pau ha explicat molt bé l'esperit d'aquesta nova xarxa de bus que haurà de transformar la mobilitat a la ciutat i que, de fet, cada nova línia implantada no para de créixer en usuaris. Sí, solo comentar un tema. Esta nova xarxa de bus no es nova. Ya en el mandato pasado se empezó a trabajar en ella y en el anterior, ¿vale? Nosotros participamos bastante en el pasado porque tuvimos que luchar por unas paradas aquí. Sabemos cómo funciona todo el tema este. Tuvimos que dar nosotros casi la solución de cómo mantener una parada aquí, que simplemente era cambiar un semáforo, por lo tanto sabemos de qué va, ¿vale? Entonces, a partir de ahí hacéis las nuevas líneas, me cambiáis las paradas. Nosotros por correo reclamaciones, ¿no?, de qué ha pasado con las paradas, y tú me estás diciendo que la semana que viene vais a hablar vosotros con Movilidad para ver cómo lo arreglan. ¿Habéis preguntado a los barrios qué propuestas tienen? ¿Habéis planteado la problemática de las paradas? Que normalmente los que estamos en el barrio somos los usuarios y sabemos qué necesidades tenemos. En el mandato pasado ya tuvimos discusiones con los técnicos de movilidad, ¿vale? Y que son los que al final toman las decisiones, y estos señores nos han pateado el barrio. O sea, han cogido un plano magnífico, unos cálculos acojonantes de flujos de tráfico y demás, y les sale que las paradas tienen que ser estas y en este sitio, ¿vale? Cuando si hubieran preguntado a los barrios, ¿vale?, nos hubiéramos dado soluciones posiblemente como las que hemos dado aquí, que han sido muy viables, ¿vale? Entonces, lo que he hecho en falta es que vais a hablar la semana que viene con ellos sin haber hablado antes con nosotros, ni tener nuestros inputs, pero no inputs de quejas, las quejas no me valen, o sea, podemos tener propuestas, o sea, los vecinos no solo nos quejamos, a veces también proponemos. O sea, cuando una cosa está mal y hay que hacerlo o hay que hacer algún cambio, podemos tener propuestas. Es que ni siquiera se nos escucha, vais a hablar y me vais a hacer un retorno de lo que hayáis decidido vosotros. ¿Que sabéis lo que es mejor para mi barrio o lo sabremos mejor nosotros? Solo es eso. Gracias. Gracias. Y había una paraula aquí davant. Ja. Hola, bona nit. En els tres darrers consells de barri, jo he preguntat per la implementació de l'àrea verda. Avui, com un corcó, per quarta vegada ho pregunto. No, un segon. Estem parlant de les parades d'autobús i dels problemes d'autobús. No, però és que seguirem, després hi ha el torn obert de paraules. Hi havia una altra paraula, el senyor de la camisa de quadres. Acotem el tema a autobusos, que és del que estem parlant. Aprofitant que és la presidenta de Mobilitat de Barcelona, a la base de les parades d'autobús... Sisplau, un segon. Sisplau, la resta, mantinguem silenci, sisplau, per sentir què ens ha de dir el veí. A més de les parades noves que han fet els autobusos, les que antigament ja hi havia, han canviat l'afluència de parades. No passen pel mateix camí, no tenen les noves parades i moltes vegades no sabem per on passen. M'agradaria per almenys tindre alguna informació o algo, o antigament se repartia una guia o algo que indicaven on paraven tots els autobusos. No s'ha de repartir res, o sigui, els autobusos han canviat la ruta, han canviat les parades i no sabem on paren, no s'ho paren ni per on passen. Per almenys que tindrà algú que ho sapiguem. Gràcies. Hi havia alguna intervenció més? Hi havia alguna intervenció? No. Aquí, de fet, el mateix dia 29 de febrer ja vam rebre les propostes dels veïns i eren molt clares, perquè a més jo crec que tant els veïns individualment com les veïns no veu fer l'exercici de no només queixar-vos i dir no ens agrada això, sinó detectar molt bé quins problemes hi havia i proposar, diguem, sí,
sap greu, els cops que us vaig donant. La proposta era que, tal com hi havia les connexions entre el Parc de Vall d'Hebron i Montbau, moure les parades en funció d'aquests passos que connecten una banda amb l'altra. Això que vam rebre de Vall d'Hebron ho vam rebre també de Montbau i és per això que hem provocat la reunió aquesta on plantegem el problema i en tot cas seguirem treballant, escoltant les vostres propostes. Vam fer una passejada amb l'associació de veïns on vam escoltar totes les propostes que hi havia pel barri que ens va traslladar l'associació de veïns aquell dia. Per tant, jo crec que seguirem trobant espais de treball com hem vingut fent fins ara per anar proposant i qüestionant aquests temes. Respecte al tema de la informació, ho anotem també el tema de donar més informació. Nosaltres sí que hem detectat que, per exemple, quan hi ha canvis de recorregut puntuals dels autobusos, també s'ha de millorar, i així ho hem traslladat tant a TMB com als diferents actors implicats, quan hi ha un tall de carrer, pel que sigui, per unes obres o per un esdeveniment, millorar la informació que es dona al passatge durant els dies anteriors, al passatge i al veïnat afectat per això. Sí que es fa informació via xarxes socials, via web, si teniu les aplicacions de TMB i no sé què, però en tot cas reforçar la informació fixa en parades i autobusos. I això també ho vam traslladar a Mobilitat i a TMB arrel d'un cas molt concret de el Roda Barcelona, que es va canviar el recorregut del B21. Per tant, ho anotem en general i que sapigueu que ja hem traslladat aquesta necessitat de millor informació als actors implicats. Doncs donem inici a l'últim punt. Jo ho sento molt, però vaig dir que marxaria a les 8:30, passen 20 minuts de les 8:30 i m'està reclamant l'alcaldessa, ho sento molt. M'agradaria quedar-me fins al final, però he de marxar. Ens veiem al proper Consell de Barri. Però la resta seguim, si voleu. La resta, si voleu, seguim. Amb el gerent, el conseller tècnic, si voleu, seguim. Yo os rogaría, si queréis hacemos una síntesis rápida y bueno, aquí está el gerente y está el conseller y yo la síntesis es sencilla, ¿no? Quisiera una síntesis rápida, sin irnos por las ramas, Víctor y gerente. ¿Cuánto dinero habéis invertido en el barrio en el último año? ¿Cuánto? ¿En qué se ha invertido? Y básicamente, ¿cuándo vais a contar con la opinión del barrio? ¿Cuándo vais a hacer procesos participativos y a contar con la participación? Y esa respuesta me la conozco, pero... Y va enlazado con el penúltimo punto de la orden del día, que habla de valoración del proceso participativo del Consell de Barri. Hombre, yo rogaría que la próxima vez que tengamos que convocar una comisión de seguimiento de Consell de Barri, pues no tengamos que estar enviando mails desde febrero hasta mediados de finales de abril, más o menos, para conseguir hacer esa comisión de seguimiento de Consell de Barri y para convocar un Consell de Barri. Entonces, eso sería la valoración que podemos hacer desde la Asociación de Vecinos, ¿no? Que para fomentar y para poder valorar el hacer un Consell de Barri, pues habría que hacerlo un poquito más ágil, ¿eh? O sea, desde febrero que enviamos un correo convocando la comisión de seguimiento de Consell de Barri hasta que conseguimos que se celebre, a base de insistir, a base de correos, pues no es la mejor manera de fomentar la participación. Y la segunda manera de fomentar la participación es tener en cuenta al barrio y es tener en cuenta sus opiniones, ¿no? Porque aquí nos podemos estar viendo dos veces cada año, cada seis meses. Podemos decir que sí a todo y yo pues os pediría como vecinos hacer un ejercicio, apuntar en un papelito las cuatro ideas que se han plasmado aquí. Nosotros lo vamos a hacer y vamos a hacer de visionarios, Vamos a ver qué va a pasar con la vivienda dotacional. Vamos a ver qué va a pasar con la ronda, vamos a ver qué va a pasar con el parking de que se va a hacer en la Avinguda Can Marcet y si va a ir alineado con el ajardinamiento. Y yo lo que os rogaría es que si hacéis ese ejercicio, que anotéis al lado
la opinión que os merece de lo que va a pasar. Y os va a sorprender lo que vais a acertar. Os va a sorprender lo que vais a acertar, ¿no? Entonces, vuelvo a lo mismo. Para un grupo municipal que su bandera es la participación, hombre, no lo estáis demostrando, sinceramente. No lo estáis demostrando en todos aquellos asuntos que se han comentado, ¿no? Pues que nos hemos enterado que se produce la recalificación de un terreno 4 días antes de que se produzca, que nos hemos enterado de que se varían los criterios con un giro de 180 grados de la ronda de Dal cuando ya se ha producido ese giro, que nos hemos enterado que se va a construir un parque. A ver, Víctor, puedes decir que no es cierto, porque lo está diciendo, pero las cosas, no porque se digan, se cumplen, de verdad. Se cumplen con actos. Y actos, ahí está. La ronda, ahí está. La vivienda dotacional, ahí está. El parking del Mercadona, ahí está. Y podemos negarlo. Podemos decir que no, que no, que no, que no. Pero que no va a pasar, Víctor. Que no va a pasar. Yo te garantizo, ¿eh? Y compromiso, es un poco absurdo, pero de absurdo, mira, yo de verdad, si no se cumple ese vaticinio que hago, del caso que nos vais a hacer, te prometo que en el próximo Consejo de Barri me rapo la cabeza. Y yo también. Y yo también, ningún problema. Yo traeré la máquina para que Manuel se la vaya pasando cuando veamos dentro de 2 años que el enjardinament de Can Marcet se ha hecho, que el parking de Mercadona, que estábamos obligados a hacerlo porque el anterior gobierno se vendió toda la superficie que era aparcamiento de aquel edificio para una única operación comercial, y que el resto de propuestas que hoy hemos traído se harán en la medida de que tenemos intención de poderlas ejecutar. Por lo tanto, traeré la máquina de cortar el pelo. Després d'aquest moment de perruqueria fina, jo el que diria, diguem, és que quedava algun punt a l'ordre del dia, quedava altres informacions, que hi havia temes de retorn d'actuacions, hi havia un tema de valoració dels consells de barri, que ho vam fer a l'últim consell i volíem fer una mica de retorn. Ja t'he vist, t'he sentit, pots seure i ja et donaré la paraula, un segon, però estic parlant jo. Hi havia un punt que era el retorn del pla d'actuació del districte i tema de pressupostos. Aleshores, si us sembla, jo no sé si ara és moment de poder fer tots aquests punts i donar totes aquestes informacions, o podem passar a un torn obert de paraules i convocar-nos a una comissió de seguiment o alguna cosa així. Com que... Podem fer una comissió de seguiment per aquests punts o així? Jo els punts que hi havia eren aquests, eh? D'una banda, el retorn del procés de valoració dels consells de barri, que sí, això és el que estic proposant, de dir, jo me'l saltaria l'exposició nostra informativa i obrim un torn de paraules. Si us sembla, a part dels que ara vulgueu intervenir, hi havia una paraula de les que s'han demanat per escrit, que per tant començaríem per aquí, si encara està a la sala, el Bertran Müller. Vale. Bueno, no està, li respondrem per escrit. Ara, si us sembla, fem una ronda de preguntes sobre aquests punts o sobre altres punts, no? I anem responent. Sí, espera't que et passin el micro. Està aquí darrere. No, jo només, l'anterior govern no va vendre l'aparcament de l'edifici que es va construir de dreta a superfície. Els pisos d'aquest edifici tenen les seves places d'aparcament assignades. Què passa? Què passa, Víctor? Deixa'm acabar, si us plau. Sí que és veritat que ens hem trobat moltes vegades que hi ha moltes promocions públiques de pisos que els locals es queden buits. Es queden buits i això és una càrrega per la ciutat. El govern, la legislatura passada, el que va proposar és vendre aquests espais a Mercadona per generar 6 milions d'euros, que es pogués fer més habitatge públic a altres punts de la ciutat mitjançant aquesta venda d'aquests locals de planta baixa, i aquests locals de planta baixa necessitaven un aparcament. I per això va proposar Botticelli. Es va dir, escolta, el nostre govern acceptarà el procés participatiu de Botticelli, i així va ser. I es va decidir al final que no es construís l'aparcament a Botticelli. Però el que no podem dir és que l'anterior govern es va vendre l'aparcament
que es construïa en aquest edifici, perquè no és veritat. L'aparcament d'aquell edifici ha anat a les habitatges d'aquell edifici. Res més. D'acord. Hi havia una paraula allà, la senyora... Bona nit, em dic Núria i visc al carrer Joan... Un segon, sisplau, mantenim una mica de silenci perquè pugui expressar la seva pregunta a la veïna. En els anys de les Olimpiades, el que són les mínimes, les monges mínimes, van cedir un espai a l'Ajuntament de Barcelona perquè allà s'hi poguessin deixar màquines i bueno, utensilis propis que l'Ajuntament necessitava per treballar per aquí al barri. Crec recordar que ho van deixar-ho per 25 anys i imagino que aquest permís o aquesta sessió ha caducat. Des de fa un mes aproximadament en aquell espai hi ha una gran grua posada en allà, han desaparegut tota la maquinària i tot el que tenia l'Ajuntament i hi ha una sortida de camions que em fa pensar que allà s'hi està construint alguna cosa. No sé exactament, primer, la pregunta seria doble. Aquest espai de terreny està per ubicar-nos a davant de lo que és l'escultura dels Mistos, a l'altra banda, que fa Avinguda Can Marcet, Pare Mariana. Voldria saber primer aquest espai si és torna a ser de les mínimes o si ha passat l'Ajuntament ja per sempre i que caramba si està fent en allà, perquè realment sembla ser que estan fent uns bons fonaments. Voldria saber que s'hi identifica. Moltes gràcies. Qui més tenia la paraula demanada? Algú més? A tu ja t'he vist. Algú més? Vale, doncs passem aquí davant. L'última paraula. Bé, Manol ha tret un punt que estava a la punta de l'ordre del dia, que era les inversions 2016. Passem ràpid del punt perquè són zero, amb la qual cosa podem passar ràpid. El tema és que em sap greu que ja m'ha quedat clar el tema, el dubte que tenia abans amb l'explicació que m'han fet abans dels projectes executius, m'han tret el dubte, tothom té raó. Vull dir, Convergència i Unió tenia un projecte executiu que ha hagut d'actualitzar i ningú m'ha mentit. Vale. Però la boleta això va d'un costat a l'altre. Llavors, la consulta és, em sap greu... Sisplau, que si havia... mantinguem silenci allà al final. Tots, sí, sí. Sisplau. Si hi havia un projecte executiu a l'acabar l'anterior legislatura, no sé quina història, i que es podia tirar endavant, ara l'hem hagut d'actualitzar perquè ha passat el temps i hem perdut un any. I la inversió és zero. Per això és la pregunta. Vull dir, si es podia haver executat aquell projecte, que no ho sé, si és possible executar-lo, l'obra es podia haver començat aquest any. Bueno, clar, i la segona pregunta és que per què és zero? Qui ha decidit que siguin zero? La inversió és aquest any al nostre barri. No? Fem l'última allà. Ah, bueno. Però si fa una estona que pregunto si algú té més paraules i l'he donat aquí l'última. Vostè ha dit lo de l'àrea verda i ara n'hi ha una altra de nova. És també una informació, petició d'informació sobre una obra que s'està fent. A l'escola de turisme, que està al costat de l'hotel Alimara, estan fent unes obres molt importants d'ampliació de les instal·lacions de la pròpia escola. Si no estic equivocada, que podria ser, l'hotel Alimara es va fer per aquella requalificació que es va fer abans dels Jocs Olímpics, de convertir la H10, que el determinats hotels es feia amb un solar considerat entre cometes d'equipament. I crec que l'escola de turisme està qualificada, està en un terreny que és d'equipament, suposo que amb aprofitament del percentatge corresponent de la zona d'equipament que correspon a aquella zona. Si ara hi ha una ampliació de les instal·lacions de l'escola, suposo que s'ha fet a costa d'alguna zona d'equipaments o l'ocupació d'un percentatge d'equipaments, vull dir, o va consumir ja tota l'edificabilitat que tenia. Contesto als temes que han anat sortint en aquesta darrera
qüestions que he anat prenent nota. L'àrea verda, prenem nota i ho treballem amb mobilitat. Ho dic perquè el districte té 12 barris, amb els serveis de mobilitat en aquests moments, per prioritats, diguem-ne, i perquè no podem entomar tot a la vegada, estem treballant la mobilitat a Horta, també al Guinardó, i tenim també algunes àrees verdes, altres barris pendents de revisió, de proposta, diguem-ne, inclourem també aquesta de Montbau, i mirarem Vall-d'Hebron. No, se m'ha anat al... Anava a dir el subconscient, no, la realitat, perquè Montbau és un altre barri que també les demana i també les tenim per poder-les tractar. Vull dir que... Sí, però ens està demanant... Que sí, però tenim... Ens estan fent propostes de revisar i actualitzar algunes, els que tenen, altres els que no tenim. Les obres de les mínimes que ha sortit per part d'alguna veïna... Ho mirarem perquè també ho he vist recentment i ara no tinc el detall del projecte d'obra que han presentat, la llicència, però l'examinarem per veure de què es tracta. Sobre les inversions, perquè quan dieu, és veritat... Com? No, jo dic que prenc nota perquè el que no tinc al cap és totes les accions o... A través de l'associació de veïns informarem. Ho dic perquè així com per exemple, i així ja contesto aquesta altra, la del CET, sí que l'hem estat seguint conjuntament, perquè certament estan fent una ampliació de l'escola i estan acabant d'esgotar el poc que els hi quedava per poder fer més equipament dins la instal·lació actual. Ara no recordo la superfície, els serveis de llicències nostres ho han validat, diguem-ne, d'acord a la normativa, i els hi quedava un escreix, que és el que estan consumint ara per aquesta ampliació que són d'aules, per poder fer més classes. Però de les mínimes, exactament aquesta no la tinc, a través de l'associació de veïns la contestarem. Sobre la qüestió de les inversions, que és veritat que el Xavier diu, mira, podem contestar molt ràpid perquè són zero. A veure, no funcionem així. Jo voldria, sé que el tema del pressupost a vegades és un rotllo, perquè són números, és qüestió de números i economia i pot ser avorrit, però jo vull que siguem conscients que l'Ajuntament, en aquest cas el districte, té una partida per inversions cada any. I aquest mandat, aproximadament, ho dic molt a números rodons, això quan estigui ben definit, perquè s'està acabant de tancar el programa d'inversions, aquest mandat tindrem a prop de, no sé si arribarem, tindrem a prop de 20 milions d'euros cada any. Això vol dir el 16, el 17, el 18 i el 19. Aleshores, això no vol dir que cada any tinguem possibilitat amb 20 milions d'euros de poder fer intervencions a tots els barris. Aquest districte té 12 barris. Aleshores, hem d'anar distribuint, hem d'anar col·locant els... Perdó, 11 més 1. Aleshores, nosaltres, no sé si m'explico, cada any anem col·locant aquests projectes perquè encaixin, perquè no podem posar, l'Avinguda Can Marcet no la podem posar amb tots el 2016, perquè tenim un topall i no hi cap, diguem-ne. No? Aleshores sí que planifiquem, segons l'import que tenim cada any, que puguin encaixar-se els diferents projectes. El mandat té 4 anys. El 2016, que és l'any actual, el que hem fet és gestionar inversions que venien del 2015, és a dir, del mandat passat. Algunes d'elles s'havien començat i s'estaven acabant i han seguit la seva tramitació, i de noves que s'han fet pràcticament eren actuacions complementàries d'aquestes que venien del mandat passat. És a dir, no hi cabien projectes nous com Avinguda Can Marcet, que és un nou, diguem-ne, és un projecte que s'acabava de fer a l'executiu i no podia entrar. És a dir, quan es va incorporar el nou equip de govern, que va ser el juny, totes les inversions del 2016 ja estaven aprovades pel mandat anterior. No sé si m'explico. Nosaltres planifiquem, ara comencem a planificar el 2017, però si ara entrés un gerent nou al gener del 17, es trobaria amb tot el llistat d'inversions aprovades i no podries moure-les, estan aprovades i has d'executar el que s'ha aprovat l'any anterior, no sé si m'explico. Aleshores ens vam trobar, el 2016 estem executant el que ens vam trobar, sí que fent algun viratge amb alguna qüestió urgent que ha sortit, que hem pogut inquibir, però de poc import. Per això l'important és el que planifiquem ara pel 17, el 18 i el 19.
I en aquest sentit, el criteri que ha agafat com a gerència amb la validació política, evidentment, és impulsar els projectes com el de l'Avinguda Can Marcet, que estaven ja madurs com per punt de contractar. I aquests són els que personalment m'interessa tenir-los gestos aquest any perquè puguem començar el gener de l'any que ve poder-los a contractar i executar si caben dins aquests 20 milions que anirem tenint cada any. No sé si m'explico. Per això, l'any que ve, doncs, Vall d'Hebron tindrà una inversió, però altres, jo que sé, el Guinardó em diran, tinc zero, no, perquè tu ja l'has tingut, el 16. Vosaltres tindreu una inversió al 17, potser 18, altres barris s'hauran d'esperar el 19, perquè no tothom cap, i ho hem d'organitzar d'aquesta manera. No és que el govern decideixi doncs, aquest any tu tens zero, no? És que tothom tindrà o s'està treballant perquè hi hagi inversió a tots els 11 més un barri, però s'ha d'organitzar d'aquesta manera, ho dic perquè hem de ser realistes, possibilistes, i hi ha uns diners. No? Era l'explicació de... Clar, per exemple, molt bé, el Pau em comenta un cas. Doncs teniu el Mercat del Vall d'Hebron. El Mercat del Vall d'Hebron és un projecte que pràcticament ve fet ja del mandat passat, que evidentment l'equip polític actual l'ha validat, hauria estat una bestiesa dir doncs no s'hi harà, es diu es tira endavant, és un projecte que costa 9 milions i mig, i aquest s'ha validat, estava preparat ja l'executiu que s'ha acabat de finalitzar durant aquest primer semestre del 2016, aquest comença ara a contractar-se i esperem que cap al novembre d'aquest any comenci a realitzar-se les obres i que acabem durant mitjans del 2018. Bueno, doncs aquesta és una inversió que està periodificada entre un pico al 2016, un important import d'inversió al 2017 i un altre pico al 18. Si tot això ho anem sumant amb diferents partides, és el que ens encaixa amb aquests 20, més 20, més 20, més 20. No? I funcionem d'aquesta manera. La zona verda intentarem preparar-la per executar-la l'any que ve, 2017. Ho dic amb cauteles perquè també el PAC s'ha d'aprovar, però és veritat que és un projecte molt ben posicionat. Dels primers de la llista. Fem un... Hi havia aquí el Manel volia intervenir. Hi ha algú més que vulgui intervenir? Si no, el Manel, l'últim. Vale. Mira, jo faré una resposta. Mira. Sí. Sí. Sí, un segundo, perdón. El tema de los pisos, porque el conseller ha explicado muy bien el proyecto, la idea del cambio urbanístico, el posible edificio, pero sí que quería apuntar a nivel de gestión que es un proyecto que está en una fase muy, muy, muy inicial. De hecho, el cambio urbanístico, como se ha bien explicado, todavía está en fase de aprobación y es posible que se acabe de aprobar en septiembre o octubre. Lo que es el proyecto del edificio, que sería la siguiente fase, es lo que iremos hablando, cómo se define y llevará su tiempo. No tenemos claro, o sea, hoy el ayuntamiento no podemos afirmar que para la construcción de ese edificio este mandato tenga inversión para hacerla. O sea, estamos hablando de que ahora se está preparando el terreno para un futurible que esté diseñado de esta manera. Pero así como los jardines de Can Marcet, puedo más o menos asegurar que podrían ya salir el año que viene, sobre las promociones de estos edificios que lo impulsa la Regiduría de Vivienda a nivel central, todavía no nos están dando información que digan que este edificio se va a construir en el año 2018, por decir algo, ¿eh? Que es imposible porque se va a hacer el proyecto todavía por en medio y tarda como un año y pico hacerse un proyecto de un edificio. ¿Cómo? Esto ha salido en el debate que habéis hecho y acabo para no alargarme. Piezas de equipamiento como estas para hacer habitatge dotacional prácticamente no tenemos. Si se ha cogido la de Vidal y Barraqué es porque en otros barrios no hay. Habéis comentado la del campo de fútbol de la Clota. Allí estamos ya haciendo un convenio con la cooperativa de la FAB, de la Federación de Asociación de Veïns de Barcelona, para construir, y este casi seguro sí que se va a construir este mandato, un bloque de viviendas sociales. O sea que ha salido este tema y se va a aprovechar. Bueno, esto los consellers lo defenderán mucho mejor que yo, que nosotros gestionamos, pero la vivienda es un concepto puntal del nuevo consistorio.
Yo si os parece, vamos acabando. No sé si Eduard, me vas a permitir la puntita de humor. No sé si eres economista. Los economistas... No, por Dios. Dicen que los economistas son aquellos que se pasan 6 meses haciendo presupuestos y luego otros 6 explicando por qué no se han cumplido, ¿no? Digo eso porque... No eres economista, bueno. Pero haces los números de nuestro distrito. Haces los números de nuestro distrito, trabajas con tablas Excel y hemos tenido la suerte de un quebrado, porque se tiene que haber ido alguna columna, y digo por qué. Porque resulta que donde teníamos presupuesto, que era para empezar a cubrir la ronda, se ha parado. O sea, donde había dineros, se ha parado. Y esos dineros, pues, se ha parado, Eduardo, se ha parado. Había un... Mira, ¿podemos dejar que hable Gonzalo? Los 15 millones de la ronda de Dal están ubicados para los años 17, 18, 19. O sea, están disponibles para los próximos 3 años. Espera, que parecemos ya el Frank Sinatra aquí con el micro. A ver, se ha parado. Y te digo por qué se ha parado. Y había una dotación económica. Espera, vamos. Please. Había 5 millones, se lo digo, había 5 millones de euros, allá está Gonzalo, que estaba y que nos puede aportar información más, sí, y acabaremos con Gonzalo. Había 5 millones de euros que empezaban, a ver, si le dejamos que lo explique Gonzalo, Víctor, pues a lo mejor sabremos para qué eran, yo lo sé, tú lo deberías saber también, porque estás en el gobierno. Había 5 millones, por favor, Víctor. Por favor, que parece el mundo al revés, que parece que yo esté en el gobierno y tú estés reivindicativo. Vale, si me dejas. ¿Puedo? Vale. Había 5 millones de euros que nos va a explicar Gonzalo, porque estaba en ese equipo de gobierno y esa dotación económica estaba. Y esa pues se ha parado. Esa se ha parado y bueno, pues ahí habrá quedado en el superávit ese que hablábamos de 100 millones de euros del ayuntamiento. Entonces, eso como apuntaba Eduard, y que evidentemente Eduard es la persona que hace los números, es el gerente del distrito y hace los números, pues ese dinero estaba, llevaba la inercia, que decía, pero se frenó, esa inercia se frenó. Y luego hay otra parte que había que acometer y que había que continuar, y que ahí, pues, a día de hoy, el presupuesto del distrito para el Parque de Vallebrón es 0 euros de inversión, y eso es la realidad. Eso es el año que viene, siempre el año que viene. sí. Siempre el año que viene. Vale, entonces esa es la realidad económica que tenemos y esa es la inversión que va a haber en el barrio. Y luego pues ha aparecido otras inversiones que sí que se han lanzado, pues llámese la vivienda dotacional, llámese el parking de Camarset, y eso pues sí ha habido celeridad. Y eso, vuelvo a decir, no es una inversión porque al final es en el caso del parking Botticelli, pues ahí supongo que debe haber unas presiones comerciales, mercantilistas, no lo sé, es igual. Pero yo por eso digo que tenemos la suerte de un quebrado, o sea, que lo que había dinero se paró y lo que no había, y yo cerraría ya, si Gonzalo quiere intervenir para explicar. Se dotaron 5 millones de euros para realizar unos proyectos de acuerdo al conjunto de asociaciones de vecinos que sois colindantes a la ronda. No fue un proyecto solo del gobierno anterior, exigió el compromiso de, por ejemplo, el Grupo Socialista o anteriormente el Partido Popular. Pero sí que es verdad que para hacer proyectos se dotaron 5 millones de euros y para hacer las primeras actuaciones. Eso significaron catas. Entonces, si para hacer proyectos se dedican 5 millones, ahora en esta legislatura para realizar cubrimiento se quieren destinar 15, mi visión es que es absolutamente insuficiente. No puede ser que para proyectar se utilicen 5, que además no se han acabado de utilizar porque lamentablemente se adjudicaron, como bien sabéis, a finales del año 2015 y las inversiones, el dinero que no se... asigna, no se puede pasar de un año a otro, sino que se tiene que volver a asignar cantidades presupuestarias nuevas. Este año han comentado que en el 2016 no hay nada.
pero yo creo que si hay 5 millones para proyecto, debería haber bastante más para la ronda en estos próximos 4 años, no solo 15 millones de euros. Gracias. Jo, si us sembla, per tancar, d'una banda dir que aquests 5 milions que hi havia s'han fet servir per fer els estudis que es van fer durant l'estiu passat i per fer els projectes que es van licitar a finals d'any, dir que fruit d'un acord amb el PSC, després ratificat amb la modificació de crèdit aprovada recentment amb l'acord de Barcelona en Comú, Esquerra Republicana, el PSC i l'abstenció de la CUP, es destinen 15 milions d'euros a accions de cobertura de la Ronda de Dalt al districte d'Horta Guinardó durant aquest mandat, dir que s'obre, diguem que és una obra d'extremades complicacions i per tant no es pot començar a actuar ja, sinó que s'ha d'elaborar el projecte d'una manera molt difícil. És a dir, si per fer l'enjardinament de Can Marcet portem un any definint un projecte, un executiu, no sé què, per fer cobertures a la ronda, no podem començar aquest any. Nosaltres hem destinat 15 milions d'euros d'acord amb el PSC, amb Esquerra i amb l'abstenció de la CUP. No hi ha més paraules. No hi ha més paraules. El que farem és tancar, agrair a tothom que ha assistit al Consell de Barri fins a aquestes hores i molt bona nit.